Us dono la benvinguda en nom del president de l'Acadèmia de Bones Lletres, Borja de Riquer, que és qui ha ideat les jornades de debat 1975-2025, mig segle de postfranquisme, un balanç cultural, que acullen aquestes jornades les 3 taules rodones dedicades al lloc de la llengua catalana. Aquesta sala ha estat testimoni durant les 2 setmanes passades de les trobades dedicades al pensament i a la historiografia. Els enregistraments corresponents són accessibles a través de la web de l'Acadèmia. Com era d'esperar, en el curs dels debats sobre pensament i historiografia han emergit molts aspectes relatius a l'expressió en llengua catalana de les disciplines tractades i també a l'especificitat catalana del pensament i de la historiografia. De fet, treballar en Història de Catalunya a les universitats del país planteja els mateixos problemes que tractem avui en relació als estudis reglats de filologia catalana i a la literatura catalana en perspectiva històrica. Justament per això, en les jornades que ens han precedit, he detectat d'ací d'allà el clima ambivalent que se'm va presentar a la ment quan vaig proposar de coordinar la diada d'avui, és a dir, l'oscil·lació de l'eufòria al desencís pel que fa a l'establiment del català en el conjunt de la vida social a casa nostra. Atesa la diversitat dels sectors que es podrien abordar, he volgut posar el focus en els aspectes més propers a la corporació que ens hostatja, la vida acadèmica, a la primera taula, la perspectiva sociolingüística a la segona i la producció literària a la tercera, a través de visions de persones directament implicades i de situacions generacionals diferents. Poder dir que la Institució de les Lletres Catalanes i la Conselleria de Política Lingüística ens fan costat és motiu d'encoratjament, pel mer fet d'existir i perquè no s'ha de perdre de vista la meitat plena de l'ampolla. Personalment, estic satisfeta d'haver pogut exercir de catedràtic de Filologia Catalana en diverses universitats del país durant uns 40 anys. Però llegint el diari Ara, el dia passat, el dia 6, festa de la Constitució del 1978, nota bene, aprenc que l'actual conseller de Política Lingüística, Xavier Vila, ha promogut aquests dies un nou sistema de beques per estudiar filologia catalana. Em miro la foto dels primers 25 alumnes que la rebran i repasso els comentaris que fan al cas. El periodista tanca la notícia amb la declaració d'un dels becats. S'apunta a estudiar el català, diu, per amor a la llengua, i esmenta, suposo que via YouTube, Apeles Mestres, 1854-1936, que de la llengua catalana deia «L'estimo perquè sí, perquè és meva». He de recapitular. Som al 2025 i el que acabo de llegir pot ser que em soni com si sentís el meu pare, l'Alfred Badia. L'Alfred Badia, 1912-1994, militant fervorós de la causa catalanista, alumne de Pompeu Fabra a la Universitat Autònoma el 37, assagista i traductor, a les acaballes del franquisme ensenyava més o menys clandestinament i amb orgull emocionat la llengua catalana a secundària. Bueno, això és la benvinguda. I ara passem a presentar els nostres convidats. La primera cosa és que jo us he de demanar excuses en nom d'en Nicolau Dols, que és a Mallorca i que per qüestions familiars, la mare està molt malalta, no ha pogut venir, però m'ha enviat vaig rebre ahir el seu text, el llegirem, és un text que està molt bé, vull dir que val la pena esperar a escoltar-lo. Doncs, aquesta primera taula rodona aborda l'estat de la qüestió del català des de la perspectiva de l'estudi i la divulgació de la llengua i la literatura catalanes dins de l'àmbit acadèmic. És un sector que es cau de ple a la corporació que ens acull, compromesa des de la seva llunyana fundació en la recuperació i preservació del patrimoni nostrat en tots els seus aspectes. Agraeixo als 3 ponents que s'hagin avingut a acompanyar-nos, malgrat els molts compromisos que els lliguen a les respectives universitats i a l'Institut d'Estudis Catalans, en un període, a més de l'any, farcit de trobades i commemoracions. I faig extensiu l'agraïment també als convidats fila zero, anomenats també discussants, que han tingut la gentilesa d'acudir aquest matí. Destaco de seguida que les exposicions
que conec a través dels resums que els ponents han tramès a aquesta acadèmia, al costat de la revisió històrica de les darreres 5 dècades, inclouen observacions sobre diverses facetes de la militància a favor de l'establiment del català o normalització del seu ús en àmbit acadèmic. És un punt que ja es configura d'entrada com a objecte de debat, tenint en compte que en aquesta mesa estem representades 3 promocions acadèmiques. Si la moderadora és professor emèrit de la Universitat de Barcelona des de fa 4 anys, Jordi Malé i Nicolau Dols estan en actiu respectivament a les Universitats de Lleida i de les Illes Balears, i Júlia Ojeda, doctora per la Universitat Oberta de Catalunya, està fent un postdoc de les Illes Balears. Parlarà en primer lloc Jordi Malé per tractar de l'estudi universitari de la filologia catalana als darrers 50 anys. El seu recorregut acadèmic no podria ser més escaient per la tasca atès que, com a docent, s'ha ocupat de l'ensenyament de la literatura contemporània i ha escrit sobre un reguitzell d'autors destacats com Pere Calders, Carles Riba, Josep Pla, Maria Manent, Joan Brossa, Gabriel Ferreter, Josep Carner, Jesús Moncada o Jordi Coca. Però també destaca com a estudiós de la història de la disciplina que ensenya a la universitat, i ha treballat sobre els crítics més rellevants: Antoni Rubió i Lluc, Jordi Rubió i Balaguer, Maurici Serrahima, Joan Ferreter, Joaquim Moles. En segon lloc, prendrà la paraula Júlia Ojeda, disposada a explorar les relacions existents entre l'estat de la llengua catalana dins i fora de les aules universitàries i la situació dels estudis de catalanística, amb l'accent posat en la situació de les últimes 3 dècades, menys propícies que les 2 anteriors a la satisfacció per la feina feta. La seva activitat en la crítica militant, la gestió cultural i l'ensenyament li permet de penetrar en el nucli del problema que ens presentarà, la política universitària relativa a la llengua catalana i el seu estudi i divulgació des de perspectives regionals diferents. I finalment, Nicolau Dols aportarà la visió d'un lingüista d'extens currículum de projecció internacional, catedràtic de la Universitat de les Illes Balears i president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. La seva intervenció in absentia aborda, i cito el resum, la tensió entre l'eficàcia comunicativa per mitjà de l'anglès i la integritat funcional de les altres llengües en el terreny de la recerca. Es tracta d'un problema que ens afecta des de les darreres dècades i que ha estat ja debatut en aquesta sala durant les taules rodones dedicades a filosofia i a historiografia, amb un desplegament de denúncies, irades i queixes proporcional al dany que l'obligatorietat de l'avaluació en publicacions en anglès infligeix als diversos sectors acadèmics. I dites aquestes coses, i ocupat el temps que m'he concedit, cedeixo la paraula a en Jordi Malé, sisplau. Bé, moltes gràcies, Lola, i gràcies a tots per venir. Gràcies a tothom per venir. Quan em van proposar de participar, com que la idea, en principi, de partença era fer un balanç d'aquests últims 50 anys, em semblava que pagava la pena, abans de començar a fer el balanç dels últims 50 anys, partint del 75, de veure què hi havia abans del 75 per saber com hem anat a parar el que s'ha fet en aquests últims 50 anys, partint de la base que avui dia tenim... Vull parlar dels estudis de filologia catalana i avui dia tenim estudis de filologia catalana a pràcticament totes les universitats dels països catalans. No a totes, però pràcticament a totes. Però com hem arribat fins aquí, i ara diré algunes dades que molta gent ja coneix, però que ara intentaré fer-les ràpidament, a veure si ho puc fer en menys d'un quart d'hora, de veure com hem arribat. Em semblava també il·lustratiu de fer la comparació amb la filologia hispànica. També ho podia haver fet amb el francès o amb l'italià, però encara hauria hagut d'anar més enrere en el temps i hauria estat més complicat. Algunes dades comparatives que van bé per entendre com hem arribat als estudis de filologia catalana. 1713, és quan es crea, el 1713, la Real Acadèmia Espanyola. I entre el 26 i el 39 publiquen la primera versió del diccionari, entre el 26 i el 39, perquè són 6 volums, que es deia el Diccionario de Autoridades. Tot això anirà en un sol volum a partir de l'any 80. I abans, l'any 71, ja edita la seva primera gramàtica de la llengua castellana. Doncs bé, si això és el que passa en l'àmbit espanyol, en l'àmbit de la filologia hispànica, nosaltres quan tenim la primera acadèmia
gairebé 2 segles després. L'Institut d'Estudis Catalans es crea el 1907, la Real Acadèmia el 1713, amb 2 segles de retard. En el Diccionari d'Autoritats ja hi havia una ortografia, que era del 26 al 39, nosaltres les primeres normes les tenim l'any 13, novament gairebé el 1913, gairebé també 2 segles després. Després vindrà el Diccionari Ortogràfic del 17, la Gramàtica del 18, més d'un segle i mig després, i el nostre primer diccionari normatiu prescriptiu, el Diccionari General de la Llengua Catalana, el tenim al 32, o sigui, gairebé 2 segles més tard, 2 segles més tard que no el primer diccionari normatiu de la Real Acadèmia. Això ja ens situa sempre, com sempre ens passa, que sempre anem endarrere per les circumstàncies que no cal explicar, que ja són prou conegudes. Mirem l'ensenyament universitari de la llengua i la literatura. I comencem per la literatura espanyola. Aquí cal tenir present que des de l'any 1771, que és la data de la gramàtica castellana, és quan es comença a ensenyar aquesta gramàtica a les escoles, a l'ensenyament primari i secundari. L'ensenyament universitari, primer el que farà és institucionalitzar l'ensenyament de la literatura espanyola, perquè se suposava que la llengua ja la sabien, que l'havien après a l'escola. Hem d'anar a parar l'any, al mitjan segle XIX, el 1845, quan hi ha la llei del Pla Pidal, del ministre, les lleis d'educació que van lligades a ministres, el ministre Pedro José Pidal, i amb aquest Pla Pidal es poden per fi convocar per primer cop el que es diu les càtedres oficials de literatura general i espanyola. Crear una càtedra vol dir nomenar un catedràtic, i no faig servir el genèric, i un catedràtic vol dir una assignatura que després es pot anar ampliant. Per tant, aquí és quan comença l'ensenyament universitari de la literatura espanyola. La primera càtedra de llengua espanyola serà, crec, el 13. Però, en tot cas, aquí comença l'ensenyament universitari. Curiosament, per aquelles coses que ens passen sempre, el primer catedràtic de literatura general i espanyola de la Universitat de Barcelona serà un català, que serà el Milà i Fontanals. I a València, el Josep Vicent Fillol, tots dos de l'any 1847, l'any que agafa la càtedra. Això és quan comença l'ensenyament universitari de la literatura espanyola que arriba, i de la llengua, que arribarà, la llengua, com dic, més tard, però que arribarà fins avui dia. Quan tenim una càtedra oficial, i remarco l'adjectiu que ens interessa, oficial de literatura catalana, que per tant oficialitza l'ensenyament de la llengua i la literatura catalanes. El primer intent és el 1897, que es crea una càtedra de literatura catalana, que l'assumirà l'Antoni Rubió i Lluch i que la farà a la Universitat de Barcelona, però, ai las, no és una càtedra oficial, sinó que és una càtedra que es deia lliure, voluntària, que no es cobrava i estava fora del pla d'estudis oficial. Per tant, hi anava qui podia i volia. Després tenim, però esclar, això no és oficial, els estudis universitaris catalans que es creen des del 1903-1904, però això torna a estar al marge dels plans d'estudi oficial. Es farà una feina ingent, amb gent molt preparada, encapçalada per l'Antoni Rubió i Lluch, però continua sense ser oficial. 1912. Fabra ocupa una càtedra de llengua catalana, però, ai las, torna a no ser oficial perquè qui la crea és la Diputació de Barcelona i, a més sembla ser que va estar molt mal organitzada. Any 18. Es crea una càtedra de llengua valenciana, però novament la crea la Diputació, torna a no ser oficial, s'incorporarà a la universitat, però està novament al marge dels plans d'estudi. I hem d'arribar fins a la Segona República. I aquí sí, per fi, l'any 1932, es crea una càtedra oficial de llengua catalana i aquesta és la que ocuparà Pompeu Fabra. Això serà l'any 1932. Aquí és on comença l'ensenyament universitari de la filologia catalana, si més no en l'aspecte de la llengua. Si es miren els plans d'estudi de la Universitat Autònoma, recordem, la Universitat de Barcelona, que a partir del 32 té un estatut d'autonomia i passa a denominar-se autònoma, allà veiem que es comencen a impartir assignatures també de literatura catalana. Per tant, aquí ja tenim, no tenim la carrera, però sí que tenim com a mínim l'ensenyament llengua i literatura a la universitat i oficial. Però, esclar, això va del 32 i, com bé sabeu, el 39 s'acaba tot i tornem al no-res. I haurem d'esperar ara fins al 1965 perquè es creï una càtedra oficial. Ara bé, per una d'aquelles coses molt del nostre país, la primera càtedra a la postguerra de llengua i literatura catalanes es va crear a Madrid, concretament la càtedra Juan Boscán de llengua i literatura catalanes.
Cap a l'ADI, que no era una càtedra estrictament oficial, era més un àmbit on s'hi oferien conferències sobre temes de llengua i de literatura catalanes. I això es va crear, com dic, l'any 53, de resultes dels contactes, cosa sabuda, entre intel·lectuals catalans i espanyols, que es materialitzen en el Congrés de Poesia de Segòvia del 52, del qual s'ha escrit molt, etc. Aquí, curiosament, una anècdota: el primer que va fer conferències va ser el Rubió i Balaguer, després hi va anar Carles Riba, i van portar el pobre Llorenç Ribé, que ja era molt gran, i també hi va anar el Martí de Riquer, la qual cosa va fer que el Joan Oliver, en una carta al Ferreter Morera, li digués: mira, han fet el cicle de les R's, perquè el cicle de conferències del Riquer, Rubió, Ribé i me'n deixo un, i Riba. Bé, 65, per fi, 1965, es crea, a la postguerra, la primera càtedra oficial de llengua i literatura catalanes, que ocuparà el mataroní Antoni Comas. És a partir d'aquí, i ara ja ens hem acostant al període que ens interessa, que són aquests últims 50 anys, és a partir d'aquí que comença, deixant de banda aquell període petit de la República, comença l'ensenyament universitari de la llengua i la literatura catalanes. Però aquí comença tot just. Es comença a construir la carrera. 65 la càtedra, el 67 es crea el Departament de la Universitat de Barcelona i des del 69 hi ha un nou pla d'estudis, una nova llei d'educació, el Pla Maluquer, es comencen a ampliar el nombre d'assignatures de llengua i de literatura catalanes. Abans del Pla Maluquer, l'any 68 es crea l'Autònoma de Bellaterra i aquí es crea una altra càtedra de llengua i literatura catalanes que l'ocuparà en Joaquim Moles. Per tant, ara ja tenim 2 catedràtics i 2 universitats. A València, l'any 75, es crea el que es diu l'Agregació de Lingüística Valenciana, que s'acabarà convertint en càtedra l'any següent, i en departament també, i aquesta càtedra l'ocuparà en Manuel Sánchez Guarner el 76. Ara sí que ja estem arribant al nostre període. Torno un moment a Catalunya. De l'Autònoma i de la Universitat de Barcelona, les dues que funcionaven, van sortir l'any 1974, just abans del període que volem, van sortir l'any 74 els que podem considerar els primers llicenciats en filologia catalana, però que no es deien així i no constava així en el títol. Us dic el que constava en el títol. En el cas de la Universitat de Barcelona es tractava, ho llegeixo en castellà, de licenciados en Filosofía y Letras, sección de Filología Románica, subsección catalana. Així és el que consta en el títol. Això m'ho va llegir... Qui m'ho va llegir? No me'n recordo. Va ser en Gallent, que deuria ser el de l'Autònoma, que ara llegiré, i de l'OB no recordo, potser m'ho vas dir... No me'n recordo. Bé, això era el que constava, per tant, el que feien era filologia romànica, però s'especialitzaven en catalana i feien assignatures de català. En el cas de l'Autònoma era més trist, perquè es deia licenciados en Filosofía y Letras, sección de Filología Hispànica i sense subsanció. No sortia en els primers títols, en Gallent em va dir que no li sortia. Nosaltres som de la primera generació, ell i jo. I us surt a la menció? Eren hispàniques. Bé, aquests són els que podem considerar els primers llicenciats de cometes en Filologia Catalana. Perquè surtin el títol Filologia Catalana hem d'esperar el següent pla d'estudis, que era el Pla Suárez, que s'implanta el 74, i aquí sí que ja es crea la carrera de Filologia Catalana i, per tant, el 79, 5 anys després, surten en el títol ja llicenciat o llicenciada en Filologia Catalana. Per completar el panorama, entre finals, tot clar, perquè això passa a Barcelona, entre finals dels 60 i inicis dels 70 es comença a estendre l'ensenyament de la filologia catalana gràcies a la creació de les delegacions de les universitats, de les dues, de la de Barcelona i l'Autònoma. Les delegacions de la Universitat de Barcelona seran a Tàrrega i a Palma i les de l'Autònoma seran a Girona i a Lleida. Bé, Lleida primer és autònoma i després passarà a ser de la de Barcelona. I aquí doncs, es va estenent l'ensenyament de llengua i de literatura. Un cop mor el dictador, les delegacions esdevindran universitats i per tant encara s'estén l'ensenyament. La Universitat de les Illes es crea el 78, la d'Alacant el 79, el 91 tenim el triplet, Lleida, Girona i la Rovira i Virgili, el 95 tenim la UOC,
El 97 la d'Andorra, que des del curs 99-2000 oferirà el curs de Filologia Catalana en conveni amb la UOC. Clar, això són totes les universitats ara on hi ha la Filologia Catalana. Hi ha altres universitats catalanes que no ofereixen el títol, però que ofereixen en els seus ensenyaments assignatures de llengua i o de literatura. La Pompeu Fabra, la Universitat Vic Central, la Jaume I de Castelló, la Internacional de Catalunya, la Ramon Llull i la Universitat de Perpinyà. I acabo per fer aquest panorama, després hi podem parlar d'altres coses, per dir que, clar, tot aquest panorama de l'ensenyament de la filologia que s'ha anat produint en aquests últims 15-30 anys es completa amb les poques càtedres i els nombrosos lectorats que hi ha de llengua i de literatura catalanes arreu de l'estranger. Només com a dada, la primera càtedra estrangera de llengua i literatura catalanes es va crear el 1976 a la Universitat de Càller, a Sardenya, i la va ocupar en Jordi Carbonell, estudiós de Ruiz de Corella. Bé, tot això és el que ens ha conduït fins a aquestes últimes dècades, aquestes últimes 5 dècades, però veníem d'aquí. I com dic, si fem la comparativa, per exemple, la filologia hispànica, ja es veu que en aquestes 5 dècades hem hagut de córrer molt i de fer moltes coses. Però bé, tot això ja en parlarem més endavant. Això com a mínim com a introducció històrica. Tinc més coses a dir, però crec que ja aniran sortint. Molt bé. Gràcies, Jordi. Em va molt bé perquè jo agafo el relleu més o menys als anys 90 fins a dia d'avui, fins a aquesta setmana mateix. Si m'has de tallar, talla'm, potser serà una mica més extensa. I llegiré per dir tot el que vull dir. L'any 2020, la revista Llengua Nacional va dedicar el seu dossier monogràfic a analitzar l'estat i l'avenir dels estudis de filologia catalana arreu dels països catalans, amb especial atenció al Principat de Catalunya. La majoria d'experts allí congregats van concloure que d'ençà dels anys 90 en endavant els estudis de llengua i literatura catalanes havien anat perdent pistonada, situació qualificada fins i tot d'emergència nacional. La manca de filòlegs catalans compromet i condiciona tots els estadis de l'ensenyament, afectant molt especialment els nivells de secundari i de batxillerat. La conseqüència de tot plegat també han estat unes mesures de flexibilització de criteris a l'hora d'accedir a les borses de professorat de llengua i literatura catalanes del Departament d'Educació, situació prèviament agreujada pel descrèdit generalitzat de les polítiques educatives, pedagògiques i socials, que han condicionat la creació i l'execució del màster de formació de professorat. L'objectiu de la meva intervenció, doncs, serà explorar les relacions existents entre l'estat de la llengua catalana dins i fora de les aules, com ha dit la professora Badia, tant universitàries com la situació dels estudis catalanístics. D'on venim, on som i cap a on hauríem d'anar. Serà una proposta centrada especialment en l'anàlisi de la situació i la política de les universitats principatines, però en vies d'expansió i replicació modèliques valencianes i balears. Abans, però, permetin-me fer un breu excurs autorreferencial. A finals d'agost del 2023, Servidora va publicar un article al diari Ara titulat «Més català al Congreso, menys filòlegs a les aules». Ho vaig fer poc després de l'aprovació històrica del pacte entre els partits polítics catalans amb representació a Madrid, la bancada socialista i la gran coalició de Yolanda Díaz, a partir del qual s'oficialitzava i es permetia en seu congressual espanyola l'ús de les altres llengües constitucionals no castellanes. I en paral·lel també s'inaugurava la cursa particular de Pedro Sánchez per fer possible, ara sí i de totes, que el català fos reconegut com a llengua oficial a Europa. 2 anys després sabem que això encara no ha estat així. Aquells acords estivals van despertar l'entusiasme i l'esperança de molts catalanoparlants, mentre alguns observàvem amb prevenció i escepticisme aquella primera gran jugada mestra del sanchisme els primers dies del seu segon mandat. Era cert, però, que el grinyol que ens acompanyava durant aquelles setmanes letàrgiques d'estiu no era només pels pactes entre perifèrics i socialistes espanyols, sinó que més aviat tenia a veure amb una ferma convicció, tant professional com activista, si es vol, que en matèria de llengua i de país convé sempre fer els deures primer a casa, i així ho vaig escriure aleshores. La qüestió és que mentre han anat apareixent notícies que el Congreso de los Diputados s'ompliria de català,
Jo no he pogut deixar de pensar, a poques setmanes de reprendre el curs acadèmic, que al Principat de Catalunya tenim les aules cada cop més buides d'estudiants de filologia catalana, o dit d'altra manera, que cada vegada resulta més difícil omplir-les. Més enllà de la meva percepció ambiental, només contrastada amb alguns col·legues del gremi d'aquí i d'allà, va ser una constatació quasi intuïtiva arran d'un parell de piulades a Twitter que vaig pescar a principis d'estiu. Eren 2 anuncis fets des dels comptes corporatius dels graus de Filologia Catalana de la Universitat de València i de la Universitat d'Alacant, on celebraven haver omplert amb escreix les places que tenien disponibles, amb una nota de tall sobre 14 de 8,8 i 89 preinscrits la primera, i amb un 9,4 de mitjana i 61 preinscripcions la segona. Sense voler entrar en detalls de la particular i complexa casuística valenciana, la seva celebració feia evident el contrast per absència de la resta d'universitats públiques principatines. Cap d'elles, ni l'Autònoma, ni la UB, ni la Rovira i Virgili, ni la Universitat de Girona, ni la de Lleida havia piulat res similar. Deixo davant de la UOC. Les seves respectives notes de tall mantenien el 5 perquè cap va omplir les places que oferia. Ni era res nou, ni era res que no hagués estat recollit en el monogràfic abans citat, editat per Pau, Toda i Carretero. La qüestió a fons era la mateixa, que no tinguem estudiants de filologia catalana, que en tinguem pocs o que en perdem any rere any perquè la jovenalla lletrada prefereix estudiar comunicació, indústries culturals, hispàniques, anglesa o estudis literaris, és un problema per la disciplina, però també i sobretot pel país. És un greuge estructural i una deficiència que afecta el conjunt de les baules de la cadena tròfica, l'educativa, la lingüística, la cultural, la social i la política. Menys o pocs filòlegs catalans equival a tenir menys professionals dins les aules de secundària, menys correctors i assessors lingüístics, arreu on són necessitats, menys experts en literatura i tradició pròpia, menys avaluadors de l'estat de la llengua i menys especialistes per pensar i aplicar les polítiques lingüístiques que ens calen per preservar-la i normalitzar-la. I ja som al cap de carrer, i així tancava jo mateixa la reflexió. Els representants electes dels catalans a Madrid reclamen poder parlar català a les Cortes Generales, mentre a les nostres facultats de lletres, la filologia catalana pot esdevenir una espècie en perill d'extinció. Intentaré ser una mica més optimista. D'on veníem? Tal com s'assenyalava en l'editorial del monogràfic, l'avenir de la filologia catalana, la davallada de matriculacions a filologia catalana, des dels anys 90 en endavant, s'explica a partir de 2 grans casuístiques. En primer lloc, el desprestigi general de les humanitats i, en segon lloc, la implementació massiva del Pla Bolonya derivat de l'ingrés a l'Espai Europeu d'Educació Superior, l'ES, que, entre moltes altres coses, ha tendit a afavorir les competències per damunt dels coneixements. Aquests dos factors, Maria Sedó n'hi afegeix 3 més d'estructurals que han afectat el global dels estudis universitaris a l'estat espanyol: la caiguda de la natalitat, l'augment de l'oferta acadèmica universitària i la crisi econòmica de l'any 2008, amb la subsegüent pujada de taxes acadèmiques. Amb tot, Alfons Gregori insisteix en el fet que la crisi dels estudis filològics a casa nostra s'ha manifestat també en qüestions d'identitat i apunta que si volem tractar seriosament aquesta crisi no podem deixar de banda el fet que els estudis de llengua i literatura catalanes es troben en una posició de feblesa tant en l'àmbit pancatalà com en l'arena internacional. Qüestió que pot afegir-se al que Pau, Toda i Carretero també apuntaven en relació al fet que en algun moment la filologia catalana ha perdut el component reivindicatiu que la caracteritzava en el seu origen. Gregori, a més, també deixa clara una darrera qüestió fonamental, la situació dels associats i la precarització insostenible de la docència en general en l'àrea d'humanitats. I afegeix que, i cito, cal un canvi de xip mental en aspectes clau. La massificació no és l'estàndard que cal seguir per motius estrictament financers, premissa perversa que corromp tot l'edifici acadèmic, sinó un problema a resoldre. És a dir, els ensenyaments amb pocs alumnes haurien de ser el punt de referència i no els obstacles a destruir. Fi de la cita. La primera conseqüència de tot plegat, tal com assenyala Jordi Ginebra, és l'existent paradoxa estructural del nostre sistema. Mentre la demanda a Catalunya per cursar estudis universitaris de filologia catalana és baixa, la inserció laboral dels graduats en aquesta matèria és molt alta. La conseqüència evident i coneguda d'aquesta realitat és que no hi ha prous titulats per cobrir les places de professorat de secundària en l'àrea de llengua i literatura catalanes. És a dir, que contractem professorat sense tenir la preparació adequades, fet que, com sabem tots els que ens hi dediquem, té conseqüències molt negatives en la formació dels alumnes. Segurament, la més evident, com assenyalen David Valls o Esteve Valls et altri, és que més de la meitat dels alumnes que acaben l'educació superior obligatòria
tenen l'acreditació automàtica del nivell C1 de català, encara que la majoria se situen en un nivell global del marc comú europeu de referència inferior al C1 que tenen acreditat des de quart de l'ESO. Dit d'altra manera, que se'ls regala l'equivalent al nivell C de català. Retornem, però, a la qüestió estructural de la manca de professorat. En el mateix número de llengua nacional, qui era aleshores conseller d'Educació de la Generalitat de Catalunya, Josep Bargalló, anunciava que els filòlegs que havien entrat en el sistema educatiu com a docents en els anys 80 es trobaven ja, fa 5 anys d'aquestes dades, en l'edat de jubilació o a punt de fer-ho. En paral·lel, Montserrat Cendra, ara cap de gabinet de la Conselleria de Política Lingüística de la Generalitat, apuntava amb molta més contundència la manca de previsió de l'administració. I cito: des de fa més de 10 anys se sabia que en algun moment no hi hauria prou filòlegs per cobrir les jubilacions massives de les primeres fornades de professors de català. Ho havia denunciat la Coordinadora d'Estudis Universitaris de Filologia Catalana, la xarxa Vives d'Universitats i fins i tot l'Institut d'Estudis Catalans, però aquesta crida no va ser atesa en el seu moment pel Departament d'Educació ni pel Departament d'Universitats. Aquesta falta de previsió de l'administració catalana, que té el curt termini com a horitzó immediat, ha agreujat encara més el problema. Fi de la cita. Si existeix, però, un denominador comú que fa posar d'acord a tots els experts del sector, és, com han explorat Albert Soler i Núria Alturo, el disseny de les condicions d'accés a la formació del professorat i a la professió docent i les conseqüències d'aquest disseny en el perfil dels nous professors que s'incorporen a la pràctica professional. Dit altrament, ras i curt, que el màster de formació de professorat en l'especialitat concreta de llengua i literatura catalana-castellana és un absolut desastre. Un dels primers aspectes realment preocupants, com bé apunta Ginebra, és que a Catalunya aquest màster està organitzat per especialitats d'acord amb les matèries que s'hauran d'impartir als instituts, anglès, dibuix, filosofia, matemàtiques, etc. Però no existeix una especialitat de llengua i literatura catalanes. Com és que no hi ha una especialitat de català? Es pregunta Ginebra. No és cap decisió presa a Madrid, precisament. Anem a pams. En l'estudi que porta per títol La formació del professorat d'ensenyament secundari, competències, incompetències i negligències, Soler i Alturo certifiquen que el sistema actual d'accés i d'habilitació del màster genera conflictes, dificultats i mals resultats. Més concretament, diuen, l'actual sistema continua generant dificultats d'accés als especialistes a la professió docent, malgrat la recent mesura incorporada de la reserva de places per a filòlegs catalans. I permet alhora l'entrada al mercat laboral d'un col·lectiu de professors amb mínima o cap formació especialitzada en la matèria que ha d'ensenyar, fet que, en definitiva, té com a conseqüència un empitjorament gradual de la qualitat docent a la secundària, al batxillerat i als cicles formatius. Segons la resolució del 17 de setembre del 2007 de la Secretaria de l'Estado de Universidades, s'estableixen les condicions a les quals s'hauran d'adequar els plans d'estudis conduents a l'obtenció dels títols que habiliten per a l'exercici de les professions regulades de professor d'educació secundària, obligatori batxillerat, formació professional i ensenyament d'idiomes. A Catalunya, el desplegament d'aquesta resolució es va concretar amb la creació d'un màster, que segur que tots coneixeu, de 60 crèdits que inclou diverses especialitats, com ja s'ha indicat. Soler i Alturo insisteixen, però, en la línia de Ginebra, que la normativa estatal no s'imposa en cap cas que hi hagi d'haver una sola especialitat conjunta per la llengua i la literatura catalanes i per la llengua i la literatura castellanes. És més, al País Valencià, les especialitats de català i castellà s'imparteixen per separat. L'opció que es va prendre al Principat i que s'ha mantingut inalterada fins avui s'ha justificat des dels inicis per la voluntat política de potenciar la polivalència dels docents, expliquen Soler i Alturo. I així ens ha anat, oi? Convé tenir present que en el màster no s'imparteixen continguts ni de llengua ni de literatura, sinó que és un màster, com assenyala Francesc Feliu, centrat per decret a la teoria educativa, les metodologies didàctiques i la pràctica docent, pensat per aportar les estratègies pedagògiques necessàries als especialistes que ja tenen o haurien de tenir els coneixements de la matèria adquirits durant la seva formació prèvia. La decisió a l'hora de regular l'accés a les diverses especialitats del màster ha estat sempre de la Junta del Consell Interuniversitari de Catalunya a partir de les concordances fixades pel Departament d'Ensenyament entre les titulacions universitàries i les especialitats docents de secundària. Així doncs, fins l'any 2013, el domini de les competències relatives a l'especialitat de llengua i literatura catalana-castellana s'acredita o bé havent cursat un grau o una llicenciatura en filologia catalana o bé, en el cas d'altres titulacions com art dramàtic, arts escèniques, humanitats, periodisme, estudis literaris, havent cursat, a més, un màster en continguts de llengua i literatura catalanes. Aquest darrer requisit, però, va ser eliminat, sense cap mena d'explicació per part del Departament.
Per si tot plegat no fos prou flagrant, la regulació d'accés al màster només marcada per l'ordre que he citat anteriorment, la 3858-2007, també contempla la possibilitat de verificar i acreditar el domini de les competències mitjançant una prova. A la pràctica, però, aquesta verificació no ha estat definida ni es contempla en cap dels programes dels màsters de les universitats principatines, fet que ha normalitzat una situació del tot esperpèntica en termes acadèmics i professionalitzadors, atès que, mentre alguns estudiants del màster poden haver cursat entre 180 i 210 crèdits de llengua i literatura catalanes, d'altres en poden haver cursat només 6. La conseqüència de tot plegat és que des de l'any 2013 a Catalunya es pot obtenir el màster que habilita per ensenyar llengua i literatura catalanes amb un coneixement inferior de català al que teòricament posseeix un estudiant que acaba de superar l'ESO. En la direcció assenyalada per Ginebra, l'estudiant estranger del màster ha d'acreditar que coneix el català i el castellà a un nivell mínim d'un B1 en el moment de la preinscripció i ha d'assolir un nivell de suficiència en totes dues llengües, nivell B2, en finalitzar el màster. Però aquest requisit no afecta els estudiants de l'estat de fora dels països catalans. És a dir, que per preparar-se per la feina de professor de llengua i literatura catalanes té poca rellevància la formació específica en la matèria que s'impartirà. Tot plegat deriva en la distòpica casuística que un graduat de Filologia Catalana que ha cursat el màster es troba compartint borsa de treball de personal docent amb persones provinents d'altres graus, que poden fins i tot acreditar altres mèrits no vinculats amb la llengua i la literatura catalanes i ser valorats amb millor puntuació a les llistes, essent així cridats per fer classes de català abans que els graduats de Filologia Catalana. Tot plegat s'explica sempre per la mateixa raó. L'oferta de feina és superior al nombre de titulats en Filologia Catalana i la demanda de professorat no para de créixer, ara mateix accentuada per les jubilacions massives i la manca de planificació durant dècades per part de l'administració. Com assenyala Nicolau Dols, però, en el ja citat monogràfic de la revista Llengua Nacional, les condicions per accedir a les llistes de personal disponible per ocupar places docents, interinament, sí que poden ser més restrictives i depenen de cada administració autonòmica. Així, per exemple, diu Dols, la resolució de la directora general del personal docent del govern de les Illes Balears del desembre del 2019 exigeix per a aquestes places de formació universitària específica en llengua i literatura catalanes i fa la llista de tots els títols de grau i llicenciatura d'aquest camp que existeixen o han existit a les universitats dels Països Catalans, 20 títols en total, i alguns fins i tot amb límit temporal. Tanmateix, afegeix Dols que també és cert que darrerament hi ha llicenciats graduats d'altres especialitats que ocupen interinament places de llengua i literatura catalanes a les Illes Balears. Això passa quan la llista de substituts disponibles es buida, el procediment és al revés. El problema que es veu a venir a les Illes Balears, deia ja Dols el 2020, és exactament aquest. No hi ha prous titulats tampoc en llengua i literatura catalanes disposats a accedir a places d'ensenyament secundari i aquest desajust entre el nombre de llocs de feina que s'ofereixen en aquest camp i el nombre de persones titulades per exercir-les amb un nivell suficient de qualitat aviat es coneixerà. El problema és de titulats, més que no l'embós, diu Dols, per accedir al màster de formació de professorat. Si acceptem, doncs, la premissa de Dols i la traslladem a la resta d'universitats dels Països Catalans, convé aleshores preguntar-nos, especialment al Principat, què s'ha fet fins ara per revertir la situació. Francesc Feliu, en el seu article Calen filòlegs catalans, qui en dubta, era ja molt crític tant amb el Departament d'Educació com amb la Direcció General d'Universitats davant la negativa reiterada de l'administració a l'hora de negar als departaments universitaris de català l'accés a les dades o a les vacants existents o previsibles. A més, diu Feliu que els professionals acadèmics han estat apartats reiteradament de comissions i d'organismes que prenien decisions directament relacionades amb el tractament d'aquest problema. L'explicació, afegeix Feliu, podria ser que l'administració catalana ha volgut restar inactiva i impassible per poder després, davant la necessitat imminent de professorat als centres i instituts, aplicar estratègies d'emergència que en la pràctica li permeten donar sortida, com a ensenyant de català als instituts, a titulats d'altres perfils que tenen una inserció difícil en el mercat laboral. Segons Feliu, els departaments de Filologia Catalana s'han ofert reiteradament i molt ben predisposadament a oferir, pensar i organitzar un reciclatge necessari per tots aquests perfils d'estudiants del màster amb clares deficiències formatives i competencials. La resposta dels responsables polítics del màster i del Departament d'Educació, com a mínim fins l'any 2020, va ser desestimar reiteradament aquesta possibilitat i no van estar mai disposats a exigir cap formació específica als futurs professors que no són filòlegs, més enllà de demanar-los un nivell C2 de català. Un altre exemple de menyspreu cap a la nostra llengua i cultura, diu Feliu, atès que d'acord amb el marc comú europeu de referència, el C2 simplement reconeix la capacitat d'algú que no s'ha escolaritzat en aquesta llengua d'expressar-s'hi correctament.
I vaig acabant. On som ara i cap on hauríem d'anar? L'any 2024 es va dur a terme una campanya feta conjuntament per la Secretaria de Política Lingüística al Departament de Cultura, amb l'actual conseller de Política Lingüística al capdavant, el Departament d'Educació, el Departament de Recerca i Universitats i la xarxa Vives, que portava per títol Pren la paraula, tria filologia catalana. Una campanya que volia fomentar l'interès per aquest grau i incrementar així el nombre de professionals formats per portar a terme tasques relacionades amb l'ensenyament, l'assessorament i el foment de l'ús del català. A dia d'avui, un any després de la seva publicació, de l'inici d'aquesta campanya, el vídeo promocional penjat a YouTube compta amb un total irrisori de 648 visualitzacions. En paral·lel, aquesta mateixa setmana, el Departament de Política Lingüística ha celebrat l'acte de lliurament de les 25 beques que per primera vegada la Generalitat ha atorgat a estudiants de primer curs universitari per fomentar els estudis de filologia catalana. Cada beca té una dotació de 4.500 euros i s'ha assignat a estudiants menors de 25 anys amb criteris d'excel·lència acadèmica, renda familiar i coneixement de llengües. Dels 25 estudiants becats provinents de 69 sol·licituds rebudes, 7 es formaran en català i occità, a Filologia Catalana i Estudis Occitans a la Universitat de Lleida. I la resta aniran a estudiar Filologia Catalana a l'Autònoma, a la Universitat de Barcelona, a Girona i a la Rovira i Virgili. Per contra, a les universitats de les Illes Balears, sense programa de beques especial i amb campanyes de promoció, al meu parer, més modestes i del tot més efectives, ha tingut enguany 28 matriculats al primer curs de Llengua i Literatura catalanes. Fa anys que a les Illes Balears i al País Valencià els estudis de filologia catalana han anat i van en millor direcció. Com explica en Jesús Jiménez, almenys la promoció, com expliquen Jesús Jiménez i Josep Rivera, davant la davallada d'estudiants i l'augment de la demanda laboral de graduats en filologia catalana, ja en el curs 16-17, el Departament de Filologia Catalana i la Comissió Acadèmica del títol de Filologia Catalana de la Universitat de València, partint d'una proposta del director del departament, aleshores Emili Casanova, van entendre que calia començar a programar accions per promoure el grau entre els estudiants de secundària. Es va començar aquell mateix any, el 16-17, amb una primera campanya modesta en xarxes socials i premsa, que tanmateix va tenir un èxit notable i va servir per augmentar considerablement el nombre d'estudiants, fins a cobrir gairebé totes les places del curs 17-18, de 49 a 67 estudiants. En els dos cursos següents, ja en col·laboració amb el Departament de Filologia Catalana a la Universitat d'Alacant i amb l'ajut de la Direcció General de Política Lingüística i Gestió de Multilingüisme de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport i a la Facultat de Filologia, perdoneu aquests noms tan llargs, i també a la Facultat de Comunicació de la Universitat de València, es van llançar dues noves campanyes amb sessions informatives a la facultat, vídeos de promoció i amb l'activació de xarxes socials com Instagram. Aquestes accions es van traduir en un creixement progressiu de la demanda dels estudis, fins a cobrir amb escreix les 70 places que s'oferien l'any 2020 a la Universitat de València. La conclusió és clara, convé de manera urgent que tant des de l'administració com des de les diferents universitats principatines tinguem més present la bona feina ja feta al País Valencià i a les Illes Balears els darrers anys. Les estimacions fetes a ull, i ja acabo, davant la manca de transparència i reiterada del Departament d'Educació amb les dades de jubilacions i vacants, són que en les properes dècades, els propers anys, necessitarem uns 5.000 professors de llengua i literatura catalanes. Per fer aquesta expansió cal donar eines a les universitats i estímuls als joves que vulguin formar-se com a professors. Amb 25 beques per curs i una campanya de promoció amb 648 visualitzacions a YouTube, no ens en sortirem. Per qüestions de temps ara no hi entraré a fons, però a banda de reforçar la promoció i millorar els resultats dels nostres graduats en filologia catalana, ens cal també crear una escola superior de magisteri de Catalunya per formar els mestres, professors i gestors que caldran a cada nivell en la màxima excel·lència. Mentre paral·lelament facilitem processos de formació, d'habilitació i certificació per a professionals d'altres matèries perquè puguin fer de professors de secundària en condicions lingüístiques òptimes. I fins i tot, si cal, establir mecanismes que retribueixin l'excel·lència en llengua catalana del professorat en actiu. És a dir, paguem-los millors, són la nostra primera i principal trinxera. Gràcies. Doncs moltes gràcies per aquesta rememoració de coses que els que estàvem a la universitat les hem anat patint en els últims anys. Ara, és a dir, me l'ha fet una introducció d'on veníem, que se'ns ha posat el problema que tenim ara mateix. El paper que ens ha enviat en Nicolau Dols està a un altre nivell perquè parla del problema de la llengua en la comunicació científica. El llegiré a poc perquè s'entengui el que diu, que em sembla que és un paper interessant a un altre nivell.
És un altre problema, no és el problema dels instituts, sinó el problema de les revistes erudites i aquestes coses. Poc abans de la mort del dictador, que molt a la llarga i encara no del tot havia de canviar el règim polític i lingüístic de l'Estat, 11 científics varen signar un document gestat durant la 6a edició de la Universitat Catalana d'Estiu de Prada l'any 1973. Va bé recordar que som el 73. Aquell document ja duia el germen de tot el que podem dir avui en dia sobre aquesta qüestió. Assenyalava els límits entre l'exigència d'una determinada funció del català i la realitat d'un món cada vegada més internacionalitzat en el camp de la ciència. El document es va titular El català, llengua d'expressió científica, i en concret afirmava el document: essent una constant històrica que la comunitat científica cerqui vehicles d'expressió lingüística d'abast àmpliament internacional, el llatí en altre temps i actualment l'anglès, reputem de normal i lícit que els nostres homes de ciència, solidaris amb la comunitat científica mundial, renunciïn en determinats casos a l'ús de la llengua pròpia en favor de l'anglès o d'alguna altra llengua majoritària a l'hora de publicar llurs treballs de recerca, en el benentès que aquesta actitud ha de ser filla d'una decisió lliure i voluntària, no pas d'una imposició, i normalment a favor d'una llengua, l'anglès, que hom reconegui com a referent internacional. Naturalment, aquestes afirmacions s'han d'entendre en el marc de la situació política del moment, reitero, 1973. L'anàlisi del problema passava aleshores per evitar que tot hagués de passar pel castellà. És el fenomen que Aracil, 83, va descriure i definir amb el terme d'interposició, i el mateix que va fer exclamar el sempre enyorat Nadal Batlle, antic rector de la Universitat de les Illes Balears i fundador, amb altres, de la xarxa Vives d'universitats, el seu famós bilingüisme sí, però català-anglès. Aquestes posicions, finalment de distribució diglòssica de funcions, no han estat revisades pels nostres científics més preocupats per la llengua catalana, sinó és per concedir a la llengua catalana el paper de llengua de divulgació, o alta divulgació, si tant voleu, interna als avenços científics, mentre que per a la publicació dels resultats de la recerca, naturalment en òrgans internacionals, es reservava l'anglès. Aquesta distribució s'accepta acríticament i ha estat més contestada, curiosament, en mitjans acadèmics anglosaxons que no pas entre nosaltres. Anem per parts. L'any 2023, l'Institut d'Estudis Catalans va publicar un volum titulat Usos socials del català, amb 23 aportacions sobre la situació de la llengua en diversos àmbits. Naturalment, tenint en compte els objectius de la institució, el paper de la llengua en la comunicació de la recerca hi té un paper important. És en aquest volum on podem trobar unes afirmacions com les següents. Cito: en quina llengua es fan els diferents tipus de comunicació? La primera, és a dir, la comunicació acadèmica sobre la recerca dins la comunitat científica, clarament en la llengua franca, l'anglès. I és clar, els qui tenim altres llengües tenim desavantatges respecte als parlants d'anglès, però no cal que ens queixem, és la realitat. La segona pot ser en qualsevol llengua d'ús dins del sector, i és aquí on tenim una plètora de revistes amb diferents graus d'especialització, des del periodisme científic, dels diaris, fins a les revistes especialitzades, escrites en un registre local, que normalment estan escrites en la llengua pròpia, el català en el nostre cas. Això ho afirmava en Bertran Petit. O bé, caldria tractar la qüestió de l'ús del català en la pràctica científica tenint en compte precisament les característiques de la producció i difusió científica i evitant, sobretot, que des de fora de l'àmbit científic la disjuntiva entre l'ús de l'anglès i l'ús del català es vulgui convertir en una prova del grau de compromís amb la llengua. Això ho diu en Casanova. Sigui com sigui, hi ha d'haver algú que es plantegi quins efectes té que l'anglès sigui la llengua internacional i si això afecta la pràctica científica més enllà de la facilitat de comprensió dels resultats publicats.
En una inesperada paradoxa en aquesta qüestió, s'han alçat veus crítiques sobre les assumpcions acrítiques generalitzades arreu en el sentit que acabem de veure. És lluminós en aquest camp l'article de Humphrey Tonkin, del 2008, britànic i antic rector de la Universitat de Hartford, als Estats Units, i la resposta coincident i amplificadora dels seus arguments que en va fer Robert Phillipson el 2010, que tanta llum ha fet amb les seves recerques sobre l'imperialisme lingüístic. Tonkin denuncia el cercle viciós que suposa limitar els processos d'avaluació de la qualitat científica a textos escrits en anglès. A la llarga, això obliga tothom a publicar en anglès i es projecta la falsa conclusió que la bona recerca només es pot fer en aquesta llengua. L'enunciació exacta del vici és English circulates widely, is indexed and hence is cited. English is cited and hence is indexed and hence circulates widely. No? Cal que ho tradueixi, no? Però aquesta no és una realimentació que es produeixi d'una manera natural, sinó induïda. Phillipson, 2003, ja citava un document del British Council que situa la indústria de la llengua anglesa, traduccions, edicions, ensenyament, al segon lloc de la indústria britànica, just per darrere de l'explotació de petroli del Mar del Nord. A la resposta del 2010 a l'article de Tonkin, Phillipson detalla les fonts de l'hegemonia de l'anglès en el camp de la recerca i assenyala les enormes inversions nord-americanes en aquest sector a Europa des de 1919 i arreu del món després de 1945. De l'evidència que tot el que es publica en anglès, extreu la conclusió que concern about English becoming the sole filter for information from the outside world is a major one, since the idea that everything is published in English worldwide is false. La preocupació que l'anglès és el filtre és una gran preocupació perquè la idea que totes les coses que es publiquen en anglès en el món, que tot el que es publica en anglès en el món és falsa. D'aquesta imposició mundial de l'anglès en el terreny que analitzem avui depenen també una sèrie de conseqüències, com són l'afebliment terminològic de les altres llengües i, en perjudici del món anglòfon, el descens de l'interès de l'aprenentatge d'altres llengües. I això és tan ver i tan actual que ara mateix, aquest desembre del 25, hi ha una campanya contra la decisió de la Universitat de Nottingham, anunciada el passat 6 de novembre, de tancar a partir del curs 25-26 tots els estudis de llengües estrangeres, uns estudis que actualment congreguen 550 estudiants. Accions com aquesta repercuteixen directament en l'educació, no només superior, sinó també secundària, per la previsible manca de professors i de raons que fomentin l'interès dels estudiants. Una circumstància similar varen palesar alguns membres corresponents de la secció filològica a la sessió dels passats 12 i 13 de juny dedicada a les seves actuacions en els seus llocs de precedència. Laxmi Tulasi i altres del 2025 conclouen: The impact of institutional and national reputation, however, also encourages, even coerces researchers to publish in English language journals. L'impacte institucional encoratja i fins i tot obliga els investigadors a publicar en revistes angleses. En certa manera, el món científic catalanoparlant ha assumit aquest estat de coses i ha preferit mostrar al món els resultats de les seves recerques sense qüestionar l'statu quo lingüístic. A partir de les declaracions citades al començament d'aquest Parlament, podríem pensar que l'objectiu lingüístic de la ciència d'origen catalanoparlant és conjurar la interposició del castellà. Però les xifres no aborden aquesta idea en absolut. Efectivament, el recent article d'Hernández Ruiz i altres del 25 sobre la llengua de publicació dels resultats de recerca en l'àmbit de la comunicació constata la mateixa tendència observada per les fonts citades fins ara. Cito aquest article d'aquest Hernández Ruiz. Els grans sistemes de classificació i indexació científica, com ara la Web of Science, tenen criteris restrictius pel que fa a la diversitat lingüística, més estrictes que altres plataformes com Scopus
o dimensions, citat aquí. L'idioma no només opera com un mitjà de comunicació científica, sinó com un dispositiu de legitimació i exclusió dins l'episteme del North Global. I això, que és un altre testimoniatge de l'hegemonia lingüística de l'anglès i de l'obligació d'adaptar el marc mental i la capacitat expressiva a aquesta llengua, no és ni de molt la pitjor notícia que aporten. A partir de l'informe Revistes Científiques i Erudites a Catalunya, ACU 2023, assenyalen que ni l'objectiu menor de sumar-se a l'anglès per evitar la llengua interposada no s'ha assolit. L'informe quantifica per llengua principal les revistes científiques a Catalunya i els resultats són 317 revistes en castellà, 232 en català i 172 en anglès. Això és un símptoma clar que la primacia de les llengües de la recerca a Catalunya és, doncs, el castellà. Ribes Bisbal, l'any 25, fa una anàlisi dels paisatges lingüístics universitaris catalans i conclou que en el pas del grau al màster el català cedeix davant el castellà. La docència es fa majoritàriament en català, però la tendència mostra recessió d'aquesta llengua i avanç de la docència en castellà i anglès. Pel que fa als treballs de fi de grau, el català sobrepassa d'un 10% el castellà, però els treballs de fi de màster mostren preferència pel castellà, que és un 20% superior al català, i per l'anglès, que ultrapassa el català d'un 10%. Amb exemples concrets, Ribes Bisbal arriba a conclusions semblants a les de Tonkin. Cita: voler construir el coneixement només a través d'una llengua és limitar-lo, restringir-lo a una sola de les mirades possibles que ens ofereix la diversitat de les llengües humanes, ignorar-ho i, sobretot, en l'àmbit de les humanitats, on la divulgació de la informació no requereix la rapidesa que potser sí que es necessiten les ciències i la tecnologia, és contribuir a la colonització del pensament. Davant tota aquesta situació, quina és la reacció del món científic i de les institucions? Per un costat, el món científic, com vèiem al començament, ha entrat dins la dinàmica del sistema d'avaluacions, que és restrictiu respecte de les llengües. Això és, com dèiem, un problema per al català, però en certa manera també ho és per la ciència mateix. Sovint els texts escrits per parlants no natius queden constrets per una limitació semàntica que els afecta amb els mateixos defectes, segons Tonkin, que produïa l'intent del Basic English proposat per Ogden el 1930. Semantic overload on the lexicon leading to extreme lexical and grammatical ambiguity. La sobrecàrrega semàntica del lèxicon porta a l'extrema ambigüitat lèxica i gramatical. Finalment, sembla que la vertadera raó de la necessitat d'incloure anglòfons als equips d'investigació no és la internacionalització de la recerca, sinó la pobresa expressiva dels membres de llengua diferent, capaços de fer textos bàsics en anglès, fins i tot correctes amb l'ajuda de traductors humans o no, però no res més. Davant d'això, el Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya va publicar el 2022 un pla d'enfortiment de la llengua catalana en el sistema universitari i de recerca de Catalunya. El pla és ambiciós i inclou l'obligació que les revistes que opten els ajuts de la Generalitat publiquin almenys un resum i les paraules claus en català, com també el manteniment de premis per a tesis en català i per oferiment de l'Institut d'Estudis Catalans la possibilitat de publicar en revistes mirall per difondre entre els investigadors catalans versions en la seva llengua de la recerca publicada en anglès. Efectivament, les mesures semblen més encaminades a la divulgació d'alt nivell en català que no a la promoció de la recerca original en aquesta llengua. Pel que fa a la realització de tesis en català, és encomiable la intenció de promoure la llengua en els estudis de tercer cicle, si bé, com afirma Casanova, amb la seva convicció, ja indicada que la recerca s'ha de comunicar en anglès en àmbit internacional, atès que la recerca de les tesis s'acostuma a donar a conèixer no pels documents de la tesi en si, sinó pels articles que origina. Les tesis poden ser un bon instrument
per emprar el català. Per altra banda, la xarxa d'universitats vives, la xarxa vives d'universitats, l'any 23 va publicar una carta universitària de la llengua, principis i recomanacions de política lingüística, amb un principi anunciat com el català llengua de recerca a la xarxa vives, i un apartat de recomanacions en aquest camp que, més enllà del que és habitual en la promoció del català com a llengua de divulgació científica i d'ús del català en les tesis, demana la protecció dels serveis lingüístics universitaris per a l'anàlisi i la creació de recursos vinculats a la terminologia científica, és la recomanació 23, i la col·laboració de les universitats amb el TERMCAT per elaborar recursos terminològics i metodologies per al treball terminològic, recomanació 24. També demana, a la recomanació 25, instar conjuntament els governs i les agències de qualitat a valorar efectivament la recerca feta en llengua catalana del professorat investigador de les universitats de la xarxa Vives. En darrer terme, recomanació 29, recorre a la intel·ligència artificial i proposa fomentar el desenvolupament de la intel·ligència artificial aplicada a la traducció automàtica català-anglès dels textos científics elaborats en català amb la supervisió de professionals experts. Tot plegat, i com a conclusió, podem afirmar que la intenció proclamada ara fa 52 anys, per 11 conspicus científics catalans de lluitar contra la supremacia del castellà en la recerca, no ha arribat a bon port. En canvi, la concessió a l'anglès de la funció comunicativa dels resultats de la recerca ha estat incòluma, i això, darrer, en la nostra actualitat, sense cap discussió i sense participar en el debat internacional sobre la qüestió, debat que paradoxalment es fa sobretot en anglès. I ara un paràgraf que vol ser optimista, no? I a l'hora d'acabar aquest Parlament em demano si no és possible pensar en una pentecosta, de la comunicació dels resultats de recerca patrocinada per la intel·ligència artificial. No sé si he de desenvolupar aquesta proposta, perquè és de tan evident, crec que no caldria ni explicar-la. Els sistemes de transcripció i de traducció automàtica han evolucionat tant que actualment ja és possible la interpretació en temps pràcticament real. Tant costaria establir un sistema de qualitat i validació aplicat a les traduccions dels articles, ara ja pràcticament sempre en versió digital? Els mitjans hi són, la convicció potser no. I aquest és el text de la Nicolau Dols. Ara hem deixat anar totes aquestes coses, són 2:15 i hem fet el pla que teníem, i és que ens concedim el temps que convingui per reflexionar sobre això i veure el dret i el revés. I aleshores, esclar, Nicolau Dols no hi és, però ells hi són, i per tant els convido als assistents i ells mateixos a opinar, a dir coses, a completar, perquè clar, aquí hem tocat dues coses molt diferents, el problema de l'anglès, que se'ns ho menja tot, i el problema de la desaparició del català en la formació dels ensenyants de secundària, després de tota la feina que hem fet els que ens vam llicenciar l'any 73 i hem estat treballant 40 anys per muntar una barraca, i aquesta barraca no sabem on és. Aquest és un problema, és el problema a l'acadèmia, i bé. Permès per no acabar tots deprimits de parlar de problemes. A veure, si hem de parlar de l'àmbit de la filologia catalana, hi ha molts aspectes i moltes cares. Però, per exemple, en el camp de la recerca, jo crec que estem bé. És a dir, una cosa és el problema que explicava el Nicolau, que és un problema perquè tots estem, els que estem dins del sistema universitari, i a l'Institut d'Estudis Catalans imagino que també, estem tots dins la malla aquesta de les valoracions i tota la pesca. Però des del punt de vista de la recerca, si ens mirem tots els àmbits, tant de llengua com de literatura, estem força coberts. El nivell de recerca és molt alt. De fet, és tan alt que jo sempre tinc la impressió que no el podem assimilar. És a dir, jo tinc la impressió, estem
a nivell d'estudis sobre literatura en totes les èpoques, des de la literatura medieval fins a la postmodernitat i la postmodernitat, en temes de llengua en tots els àmbits. Produïm molta recerca, perquè hi ha molta gent que s'hi dedica, alguns per gust, d'altres perquè intenten entrar dins aquesta malla que deia de les valoracions, els trams i tota la pesca, però jo crec que arribem a produir tant que fins i tot no crec que puguem assimilar tanta recerca, en el sentit que es pot trobar algú que publica un article sobre un tema concret que és important perquè forma part d'un àmbit de la llengua o de la literatura que cal estudiar, però que ja no som tants que ens hi interessa aquell àmbit. I per tant acabem produint molts articles que acaben tenint una recepció molt petita. Però calen aquests articles perquè ens cal estudiar i encara ens queden molts àmbits, i a més van sortint noves metodologies i per tant ho hem de fer. Però des del punt de vista de la recerca, jo crec que és també, vaja, crec jo, evidentment tenim el problema que ja explicava el Nicolau de la valoració de les revistes, publicar en anglès, però a banda d'això es va publicant, tenim revistes aquí, també revistes bones, i hi ha revistes estrangeres que també ens acullen textos en català, el Butlletí d'Hispanic Studies, per tant, jo crec que estem bé. Curiosament, si ens ho mirem des de... Ara fem el balanç de les 5 dècades anteriors, clar, què havia passat? Que quan als anys comença la carrera amb les càtedres del 65 i del 68 a Barcelona i Autònoma i es comença, què s'ha de fer? S'han de posar els fonaments, perquè no hi havia pràcticament res, més enllà d'alguns articles dels estudis universitaris catalans, coses que havien sortit esparses. Per tant, es trobava en aquell moment que hem de començar a publicar textos, hem de començar a fer les primeres històries de la literatura, i per tant, tota aquesta gent dels anys 60-70 comencen a construir l'edifici que permetrà que es pugui estudiar filologia catalana. I tot això és finals dels 60, principis dels 70, fins i tot els 80. Ara mirava a casa alguns llibres dels que vaig fer servir, jo soc de la promoció del 84, vaig fer la carrera entre el 84 i el 89. Quins llibres feia servir? Els parlars catalans del Beny, que és del 78, els estudis de sintatge catalana d'en Solà, 72, la formació de la llengua catalana del Badia i Margarit, del 81. Tot això es produeix aquests anys. Als anys 80, totes les publicacions medievals de Quaderns Crema, tota aquesta producció editorial necessària perquè puguem estudiar els textos antics, i tot això es va fent durant aquest període. La col·lecció d'antologia catalana, això ja és 60-70. La Molc, les millors obres de la literatura catalana, això és de final del 79, 80, 81, 82. La podrem criticar tant com vulguem, però jo recordo a la universitat llegir el llibre de meravelles amb l'edició de la Molc, i és el que fèiem servir perquè hi havia, ens posava a l'abast, filològicament que ho criticarem. Tots aquests anys serveixen per posar les bases, i ara, des del segle XXI, que ja teníem, perquè les bases les tenim posat, evidentment les bases no són perfectes i cal anar-hi ampliant perquè anem descobrint encara textos, època moderna, anem trobant nous textos poètics, nous poetes, noves escriptores que anem recuperant i anem incorporant. Ara, tot el segle XXI, crec que ja anem més cap a la... Primer construíem els fonaments, ara ja anem cap a l'especialització. I per tant, jo crec que des d'aquest punt de vista de la recerca, aquí estem bé perquè hi ha molta gent que s'hi dedica. No sé si voleu afegir alguna cosa sobre aquest àmbit de la recerca, si no podem tornar al de l'ensenyament, però... Bé, jo per afegir una qüestió... Aneu pensant coses a dir. Que soc d'una generació que no fa tant va fer el doctorat i per tant també tinc molt present com ha sigut per la meva generació l'entrada al món de la recerca en catalanística. Jo estic d'acord que cal ser optimista. De fet, jo soc la primera generació que forma part de l'Associació de Joves Investigadors en Llengua i Literatura Catalanes, que es va fundar l'any 2017 a València, de fet el van fundar 5 valencianes, que era una associació que no existia. I per tant, la sensació és que la catalanística i els recercaires en catalanística tenim això que deies tu ara, Jordi, més estructura. No només més estructura a nivell de països catalans per fer recerca, sinó també més contacte internacional.
Tenim la North American Catalan Society als Estats Units, amb les càtedres coromines i diferents especialistes molt importants, amb la Catalan Review i altra gent que fa molts anys que fa feina als Estats Units. Tenim l'AISC a Itàlia, tenim l'Anglo-Catalan al Regne Unit. És a dir, que la sensació és que la xarxa internacional de recerca i de producció de congressos, i tant dins com fora de la catalanofonia, és molt forta. Per contrast, la sensació és que és molt difícil fer carrera acadèmica. Molt difícil, perquè per això citava l'Alfons Gregori, que és un catalanista que tenim a Poznan, amb qui jo he estat un parell de vegades fent estades de recerca. La sensació és que és un camí superprecaritzat. Bé, potser molts de vosaltres també heu passat, no vull dir que la meva generació sigui especial, que a vegades tenim una mica la sensació que nosaltres hem patit més que els altres, i no és veritat, però és veritat que és un camí molt precaritzat. Hem viscut de la pandèmia a ara una mena d'obertura de forquilla amb la nova LOSU, i ara hem tornat a tancar. Ara l'embut s'està tornant a tancar. I clar, per exemple, la Generalitat de Catalunya no té beques postdoctorals pròpies. Només pots optar a una Beatriu de Pinós si has estat a l'estranger. En canvi, la Conselleria Balear i la Generalitat Valenciana sí que tenen beques postdoctorals pròpies. La condició és que vinguis de fora de la comunitat autònoma. Per contra, la UOC, per exemple, on jo em vaig doctorar, l'altre dia m'explicaven que per política universitària han decidit que per optar a les beques predoctorals que tenen, que són molt competitives però tenen molt bones condicions, ja no accepten graduats dins de l'estat espanyol. O sigui, si vols doctorar-te a la UOC has de venir de fora. Clar, això alhora s'ha de mirar amb l'enduriment de requisits per optar a una FPU, que és una beca predoctoral del Ministeri, o els enduriments de la Juan de la Cierva, que són les primeres postdocs. Hi ha 40 Juan de la Ciervas en tot l'estat espanyol, 40. Els de catalana tenim uns problemes per obtenir-les brutals. Jo he fet, només la pots demanar 2 anys seguits, els 2 anys consecutius després de doctorar-te. N'hi ha 40 amb totes les humanitats. Els de catalana normalment patim molt perquè, bé, doncs els revisors tenen biaixos. I això és així. Van eliminar el programa Formación. Ara només hi ha una sola Juan de la Cierva. Abans era Formación, Incorporación. Ara només és Formación. El que vull dir és que ja sé que durant molt de temps ha sigut molt difícil, però la sensació ara és que realment tornem, per mi és un escenari de militància moltes vegades, o sigui, de gent que està disposada o bé a ser associat durant 15 anys i mentrestant fer 30.000 altres coses mentre es fa recerca, les noves places de substituts. No sé com són a la UDL, tampoc sé com són a l'Autònoma. A la UB, jo l'any passat vaig cobrar 1.009 euros cada mes per 24 crèdits anuals, sense la recerca pagada, la recerca l'havia de fer banda. És a dir, ara estic a la Universitat de les Illes Balears molt contenta, però amb un contracte de 2 anys. D'aquí 2 anys no sé què passarà si no surten places. És a dir, i jo continuaré, perquè jo he decidit que aquest serà el camí, passi el que passi, també perquè sempre hi ha hagut gent que ha decidit ser-hi, no? Però, clar, mentre internacionalment sembla que les xarxes s'han consolidat, aquí dins, als països catalans, per no parlar de les ofensives polítiques a banda i banda. És clar, em sap greu si jo he sigut una mica pessimista amb la meva intervenció, però és que a mi realment, parlant amb companys de promocions i departaments que s'han anat també a fer classe secundària, la sensació és que estem en un moment complicat. Morgades. A veure, primer de tot, Jordi, una analogia impertinent, si més no, una categòrica però impertinent. El llatí, la llengua i la literatura llatines mai no han estat tan estudiades, difoses, divulgades com a l'època del Renaixement. En aquella època, qui parlava en llatí? Quin valor de cohesió social tenia en llatí llavors? Segona, jo em resisteixo a creure que siguem els supervivents d'un cant remot, com diria en Carner en un seu gran vers, com tots els seus. Crec que hem d'aspirar a ser més que els supervivents d'un cant remot. Però pel que fa a un dels nostres objectius com a filòlegs catalans, home, doncs ha de ser, evidentment, lluitar com a filòlegs catalans contra el colonialisme lingüístic, literari, cultural espanyol. I dit això,
Aleshores, i pel que fa en aquesta propagació enorme de l'anglès, a veure, dues anècdotes també personals viscudes per mi. El 2016, en un congrés que vam fer a Bamberg, parlava jo amb un col·lega de la Universitat de Viena, no sé com ha continuat la cosa després, però em deia que el 2016, ja de fer uns quants anys, a la Universitat de Viena, el Departament de Romanística oferien classes de literatura francesa en anglès, no en francès, no en alemany, capdavall la llengua del país, de Viena i d'Àustria, sinó en anglès perquè així podien captar més d'estudiants d'arreu del món que tenien ja, pel que fa a la literatura francesa, un interès merament objectual, com el que podien tenir pel llatí. Després, encara, pel que fa a l'alemany, la llengua que m'he dedicat, doncs també, a veure, anècdotes recents. Ara fa un parell d'anys em van convidar els col·legues de la Facultat de Traducció i Interpretació de la Universitat Autònoma a anar-nos a fer la inauguració de curs, com a fi, de traductor i totes aquestes coses, no? Estaven desesperats fa 2 anys a la UAB perquè no sabien què fer per retenir estudiants d'alemany a la Facultat d'Intèrprets i Traductors. I això també és una notícia, doncs, de tant en tant hi tinc jo algun contacte amb els de la Universitat Rovira i Virgili, amb els col·legues que fan alemany, hi havia hagut un departament prou fort d'alemany a la Rovira i Virgili, doncs que també és que no tenen estudiants, perquè tots se'n van per masallisme, per alienació, si ho dir en terminologia marxista, per inèrcia o per borrància, tots se'n van a l'anglès. I tenen problemes gravíssims per poder, doncs, això, continuar oferint la graduació en aquestes facultats en alemany, com a la mateixa Universitat de Viena, per poder fer classes a l'Institut de Romanística de Literatura Francesa, no haver-les de fer en anglès, perquè si no perden quota d'alumnes provinguts arreu del món que s'interessen per francès com es poguessin interessar pel llatí. Són fets. Consolem-nos, no? Sí. Però aquesta experiència de sentir-te germanat amb el raconament de l'alemany és molt ambigua, no? Perquè jo sé que per demanar una Humboldt jo l'havia de demanar fa uns anys i ho havia d'acreditar l'alemany, ara ja no. Per demanar una Humboldt, que és la germanificació de la recerca, ara ja no. I a l'últim congrés que van muntar a Palma de Mallorca, a l'Holisme, van convidar a tothom, tots els col·legues alemanys només parlaven entre ells en alemany, no? Vull dir que estaven tan arraconats, és a dir, i fa com tendresa o perplexitat o alarma. Clar, si ells que tenen... Bé, en fi, doncs, vet a saber què passarà d'aquí 50 o d'aquí 100 anys, oi? Però, i d'altra banda, esclar, és que també un fet que a mi m'ha agradat sempre de remarcar, quan van fundar després de la Segona Guerra el Goethe Institut, el 51, el 52, oi? Doncs el van fer dependre, i encara en depèn avui dia, el Goethe Institut, no del Ministeri de Cultura, sinó del Ministeri d'Afers Estrangers alemany. Perquè era el mitjà per una mica, en fi, rentar-se a la cara i alguna cosa més després del que havia passat a la Segona Guerra, etc. És a dir, el veien, el Goethe Institut, com un òrgan de difusió de la llengua, de la literatura, de la cultura alemanyes, però més en un sentit polític, de projecció portes enfora, que no pas estrictament culturalista, com aquí, que fins fa res i menys sempre s'ha fet dependre la qüestió de la política lingüística de la Conselleria de Cultura, perquè és una cosa de 4 lletres ferits i no un mitjà de poder, el fet de servir-se a tot estrop de la llengua del país. Rosic. Giraré, perquè així em sentiu, no? Sí. No, que molt interessants totes les intervencions, però també em volia referir al tema de l'imperialisme lingüístic, perquè en aquesta comunicació de Nicolau Dolç es parla del fet que els no parlants d'anglès estan en inferioritat de condicions, no es poden expressar amb la mateixa facilitat, els treballs no tenen tanta qualitat en l'exposició, però és que hi ha un altre aspecte que jo crec que és més important,
i és que tota aquesta pressió que hi ha hagut aquestes últimes dècades per publicar, per valorar només les publicacions en anglès o prioritàriament en anglès, en revistes indexades, té un efecte pervers sobre la recerca en camps com el que estem tractant avui, la filologia catalana, però que es pot fer extensiu a la història de Catalunya, a la història de l'art català, moltes coses que, moltes recerques importants, els avaluadors haurien d'entendre que la millor recerca en filologia catalana s'ha fet en català i que els millors treballs, les millors investigacions en filologia catalana no són en articles de revistes, sinó que són en llibres, en general, no? O majoritàriament. Però a més parlava d'això, d'aquest efecte pervers, perquè es fomenta la recerca publicada en anglès, que només pot ser treballs d'alta divulgació, si es vol, però evidentment no treballs de recerca bàsica, elemental. Jordi Malé parlava de les edicions de textos. És importantíssim tots els textos nous que es van descobrint o que per primera vegada entenem que no en tenien. Això, evidentment, no es pot publicar en anglès. Això, tota aquesta recerca que és fonamental, s'ha de publicar en català. I els investigadors del món interessats en això acudiran als textos en català, perquè no es llegiran articles divulgatius o d'alguns aspectes secundaris o que poden interessar en general a fora, però que no són una recerca sòlida, profunda, laboriosa, que aquesta, evidentment, es fa en català. I simplement era això, perquè hi ha hagut tot una... s'ha forçat, s'han potenciat una determinada productivitat per obtenir recursos, acreditacions, reconeixements, i s'han potenciat a vegades recerques que no són les que calien o no són les més importants. En alguns casos sí, però en molts casos no. Com a anècdota breu... Perdó, hi ha una mà demanada, sisplau. La vegada que el anglès de la filologia catalana. Em sentiu? Sí. Si no vols, no tenim això en sos mòbil, però pots venir a parlar aquí. També parleu de la recerca. Sí. No? Bé, jo veig que ara, algú de vosaltres m'heu dit, la gran pressió que hi ha per publicar. No? Jo el que veig la diferència de nosaltres, que els joves han estudiat anglès molt a l'escola i la porten molt bé, als instituts, etc. I jo veig que això els és molt bo, perquè jo ho sé bé personalment pels meus fills i tal, poden córrer i poden anar allà on vulguin, és que van allà on volen, a França, poden anar als Estats Units, el que sigui, i amb l'anglès ho arreglen tot, no tenen cap problema, tots parlen anglès. I a l'hora de publicar, que fan això, publicar en llocs importants, ho poden fer amb gent de l'àmbit francès, de recerca, etc. Ho fan en anglès i clar, llavors el català doncs, no hi pinta, perquè són de nivell, que és el que busquen, que tinguin nivell amb la recerca, per tenir un reconeixement, i el tipus de recerca que fan doncs és que sigui en projecció exterior, doncs l'anglès s'ho menja tot. Llavors, tu, sí, crec que sí que has donat una visió bastant pessimista, que ja ho has reconegut ara al final. La quesa. Perquè, bueno, sí. I llavors jo crec, perquè el tema és aquí en el món acadèmic, però crec que ve de la societat. Perquè si falta, el meu fill ha estudiat filologia catalana, veig que puc anar explicant a la meva família per tot. Però vull dir que, sí, l'interès ara per la filologia catalana dels joves, per això el que sorprèn el que dius dels màsters, perquè el màster és més curt, han fet una altra cosa i el màster els hi arregla, i a sobre tenen una feina, com has dit tu, no? Però en canvi el nivell, no ho sé, i també has dit que hi ha hagut una etapa important, a la part de l'administració que dieu, i podem parlar de política,
No sé si tenim partits polítics o si hi ha hagut una etapa que hem estat més per altres coses i això s'ha deixat de banda, no? Però sí, estem... I, per fi, una experiència totalment personal és que jo vaig, espero l'autobús i se'm dirigeixen en castellà. I jo els contesto en català, continuen en castellà. Jo continuo en català i a la tercera aquí està la sorpresa. A la tercera parlo en català i en català de tota la vida. No és que hagin parlat castellà perquè són, doncs, que venen de fora i és la llengua més majoritària i parlen aquest. No, no, és que són catalans. Sí, gràcies, però això ja no és acadèmia. Bueno, però és que com ho he lligat amb la societat, que fa falta que la societat tingui interès, jo el que volia dir és això, que sembla que estem una mica... Sí, gràcies. No sé, el president... Jo he apuntat moltes coses, no acabaríem mai. M'agradaria ser concret en 2 o 3 qüestions. Això que s'acaba de comentar sobre... Sí, vine, Lluís. Això que s'acaba de comentar sobre les revistes, en general les estadístiques, crec que aquestes estadístiques, si no es distingeix el camp, no porten enlloc. A veure, en física no es pot publicar en cap llengua que no sigui l'anglès. Punt. S'ha acabat, és així. Si estàs fent física de partícules, has de publicar en anglès, si no, no t'entendran i no, el que tu estàs dient de nou no correrà allà on t'ha de córrer. Posar les estadístiques d'això comparades amb totes les disciplines en les quals l'adjectiu, diguem-ne, nacional té un sentit, és que s'ha, no sé, peres i castanyes. Vull dir que això jo, aquestes estadístiques generals no les veig. En canvi, el que em sembla, i he publicat de manera especialitzada en 4 o 5 llengües, anglès inclòs, em sembla que té tota la raó el professor Rossi quan diu que amb això de la indexació estem fent el provincià d'una manera espectacular. Tot això és un sistema muntat per ciències, té un sentit per ciències. I no només afecta el català, sinó totes les lletres en general. Això que ara se'n diuen humanitats i que en català es diu lletres, no? Bon, clar, quin és el problema? Que tothom intenta el possible per aconseguir les acreditacions, els trams, etc. Quina és la solució? La solució és molt simple. És a dir, només cal que en l'avaluació dels trams i de les revistes, etc., es tingui en compte l'adequació. Jo això personalment li vaig dir una vegada a la directora de l'ANU, que em va escoltar, però no ho va aplicar. Si tu tens en compte que un article sobre, jo què sé, novel·la modernista serà més examinat i tindrà un públic més adequat, estarà més exposat als marges i, per tant, això qualifica bé aquest article que no en una revista nord-americana, doncs aquell article tendirà a publicar-se allà per sobre de la revista americana, això és evident. I viceversa, si tu estàs escrivint sobre Dante i no sé qui, doncs exposa't en una revista italiana, perquè no és el mateix fer això que publicar-ho als marges on no hi ha ningú que sàpiga res de Dante, per entendre'ns. És a dir, que el criteri d'adequació no s'ha tingut mai en compte i aquest és el problema, perquè això crearia la discriminació, el producte adequat al lloc on s'escau i a la llengua en què s'escau, perquè és evident que si estàs editant un text antic en català només ho pots fer-ho en català perquè no et posaràs a traduir tots els termes filològics a l'anglès, vull dir, és absurd. Per tant, a mi em sembla que la discriminació és aquí i que, com en molts altres casos, ens hem fet l'autogol, perquè això ha estat l'art. Ningú ha obligat a qualificar les publicacions i les revistes d'una certa manera. De fet, quan parles en confiança, ells mateixos et diuen que el llistat del Carus no se'l creuen i no l'apliquen. No faig cap altre comentari sobre això, però em sembla que s'ha de tenir present. Després, sobre la qüestió aquesta de la xarxa a l'estranger, etc., això no és una anècdota, és un altre testimoni cert. És a dir, primer els lectorats depenien de la Direcció General d'Universitats i després van passar a l'Institut Ramon Llull, que fa una funció similar al que deies tu, Goethe, o per emulació del Cervantes, que de fet és el que hem fet. Quan eren de la Direcció General d'Universitats i un servidor de professor a Anglaterra, el director general em va preguntar què et sembla que s'hauria de fer amb els lectorats. I jo li vaig dir, si la Generalitat tot s'està regalant, pagant les places, demana compensació a les universitats estrangeres i per tant que paguin postgraus i tesis doctorals, o sigui, inscripció a canvi del que està fent. Això es va fer un temps. Esclar, com que ha passat a l'Institut Ramon Llull, aquest no és el criteri
de selecció personal, no és un criteri acadèmic o científic. O sigui, això en realitat podria ser una xarxa de beques per persones que van a l'estudiar a l'estranger i que després podrien tornar amb les Beatrius de Pinós, etc. Bé, ningú ha obligat a desfer l'entorn acadèmic que tenien abans els doctorats, ens ho han fet aquí. Això ho dic per ser una mica crític, perquè si no sembla que... I ja està, són coses molt concretes. Jo soc del 81 i el meu títol de l'Autònoma posa Filosofia i Letres, secció Filologia Hispànica. També haig de dir que estàvem molt contents d'estar junts, o sigui, de fer el que ens donava la gana. Sí, vam plorar molt quan ens van separar. Fèiem el que volíem transversalment. El meu és el de subsecció encara com va, eh? Sí, però no posàvem la subsecció. Això em sembla que va aparèixer amb el títol de doctorat. Però bé, era una altra estructura diferent. Vull dir que això em faria pensar altres coses, no? La parcialitat i tot això que ha anat desapareixent, però no toca. Són coses que m'han vingut al cap mentre parlava. Senyor president. Sí. Bé, permeteu que un historiador intervingui en aquest fòrum de filòlegs perquè hi ha temes molt similars. Un primer respecte a la qüestió del problema de l'ensenyament del català, d'alguna manera la formació dels filòlegs. Jo penso que el problema general és el baix nivell dels estudiants universitaris d'humanitats avui a Catalunya. És el cost de la democratització, però aquesta és la realitat. Quan jo vaig entrar a la universitat entraven el 3% dels nois que tenien, i noies, 18 anys. L'any 2000 a Catalunya entrava el 25%. Ara està entrant, o signa les proves d'accés, el 50%. Això és un excés, perquè no hi ha, però és un problema molt complex, però no hi ha cap país d'Europa que tingui un percentatge com aquest. És a dir, hauríem d'anar a altres llocs. Per tant, hi ha molta gent poc motivada i de baix nivell. En bona part, el batxillerat té la culpa, però deixem. I aquesta gent es nota sobretot a les humanitats, perquè les humanitats són poc selectius. No suspèn. El que es proposa, encara que sigui un cretí, acaba aprovant. Mentre a medicina, a les ciències, això no passa. I els filtres són que no. Tots som conscients que arriba gent a l'últim curs i diu, i aquest com ha arribat aquí? Si és un seny ja no el farem. Llavors, si amb això li afegeixes els màsters que han muntat els pedagogs, en els quals els procediments imperen sobre els continguts i, per tant, un de física pot fer un màster d'història perquè simplement el que li ensenyen és a fer coses pràctiques i res d'història, ens trobem amb els que ens trobem. Gent, en general, és a dir, compareu amb la gent com sortíeu vosaltres dels anys 80 i com sortíeu. Sempre hi ha genis en totes les proporcions, però la mitjana és molt més baixa. I aquí la culpa la tenim les facultats i aquests màsters que ens han imposat els psicopedagogs, que són aberrants. El d'història no serveix per res, i suposo que el de filologia 3/4 del mateix. Que no existeix aquest de filologia. El que van els d'història surten que com no hi ha res de conjunt. I una altra cosa que no dic, les facultats d'educació que estan en mans dels psicopedagogs i apliquen el mateix. Procediments sobre continguts. A la vella terra, als bons anys, en magisteri hi havia 3 assignatures d'història. Ara història és la tercera part d'una assignatura de ciències socials. Està art, història i geografia, una assignatura. Això és el que veuen els nostres mestres.
I suposo que el català deu ser la tercera part de no sé què. Amb això, realment, del nivell de l'alumnat, havia fet, ho puc fer molt breument, però havia fet em feia mateix la pregunta, amb quin bagatge de coneixements ens arriben a la carrera de Filologia Catalana els estudiants que venen de batxillerat. Aquí, com sempre, la situació del català és especial, perquè si recordem, el català des del segle XVIII cap aquí no s'ha ensenyat a les escoles, amb el petit parèntesi de la Segona República, que va haver-hi uns intents d'ensenyar el català tot fet a correcuita entre el 32 i el 39, no s'ha ensenyat. Durant el franquisme, res. La gent que teniu aquí ja una certa edat, recordareu que als anys 50 va començar a haver els cursets clandestins de català, als 60 ja es van estendre i ja estaven permès, però tot això era al marge de l'escola. Quan entra, ara en el període que ens interessava, justament des del 75 cap aquí, quan entra el català com a assignatura en els plans d'estudi de les escoles? Entra, i ho sé perquè jo hi era el curs 78-79. El curs 78-79 és quan comença a haver un curs de llengua catalana, que l'any, això era, jo estava fent en aquell moment, si 7è d'EGB. A 8è d'EGB també es va fer un curs de llengua catalana i a primer de BUP, o sigui, l'any 80, és quan ja es fa llengua i literatura a batxillerat. Aquí és quan comencem a adquirir coneixements del que és la literatura catalana. Tinc aquí apuntada l'anècdota, si em permeteu, ja sé que et tiro una mica enrere, però és que és molt il·lustrativa. L'Antoni Badia i Margarit, entre l'any 47 i l'any 50, a la Universitat de Barcelona feia lingüística romànica, no hi havia llengua catalana. I explica aquesta anècdota ell viscuda. Diu, en sentir el meu alumnat que hom els proposava un treball de seminari per al qual havien de llegir quelcom en català, no era rar que aquests estudiants universitaris de la secció de Filologia Romànica, o sigui, els que s'interessaven per la llengua, contestessin, any 47-50, que no sabien llegir català, i és que no n'havien fet mai la prova. Una altra anècdota, Carles Miralles il·lustre hel·lenista, però també un dels grans crítics de la literatura catalana que va estudiar a la Universitat de Barcelona entre el 61 i el 66. Quan entra a la Universitat de Barcelona, els 2 primers anys de Filosofia i Lletres eren comuns, allà descobreix que existia la literatura catalana, que no es coneixia. És a dir, els coneixements bàsics que qualsevol estudiant espanyol sabia perquè els havien fet llegir a l'escola, nosaltres no l'hem tingut. Per tant, és només a partir dels 80s que comencem a saber. Els estudiants, per tant, que van fer la carrera entre el 84, com és el meu cas, i el 89, i anem ja sabent qui era Raimon Caselles, Prudència Bertrana, la Víctor Català, dic als modernistes, perquè sobretot el nostre professor ens en parlava molt, però teníem un bagatge i sabíem què llegien. Què ha passat ara? Que en els últims anys aquesta presència tan remarcable de la llengua i de la literatura a secundària ha anat baixant. Cada cop hi ha menys temps per a la llengua i encara menys per a la literatura. I què passa amb els estudiants que es van arribant ara? Que no tenen cap mena de bagatge o en tenen molt poc de previ. Només uns quants que ho fan allò per vocació, alguns dels que vam sentir Neus l'altre dia amb les beques, aquests es veia que sí, que llegien i que els agradava, però si no, no tenen el bagatge, que nosaltres teníem més o menys assimilat, però sabíem. Per tant, cada cop anem formant gent que té menys bagatge de lectures i de coneixements, són aquests els que acaben, en algun cas, com bé diu, no se sap com, i això aquí la culpa és nostra, i jo he tingut reunions com a coordinador de grau amb el professorat acusant-me a mi mateix dient ens hem de posar més severs en aquest punt, perquè hi ha gent que acaba i acaba sent professor, però que encara no saps com han acabat la carrera, i això és un problema que ens hi hauríem de... Clar, això implicaria potser que acabin menys la carrera, però més val que n'acabin menys i que siguin bons, que no anar posant en el mercat els que aconsegueixen de superar el màster famós i infame, doncs que no hi ha gent que no estigui preparada. Jo? El president ha parlat dels psicopedagogs. Fa molts anys, un dels molts, no tots, però un dels molts editorials que he escrit per les marxes el vaig intitular Didàctico-pedagògic o propedèutico-docents, tot junt. I carregava contra aquest personal que saben molt de com ensenyar però no tenen la menor idea de què ensenyar.
I això ens fa molt de mal. S'han imposat. Sí, jo, si em permeteu, per experiència propíssima de l'any passat que vaig ser al Departament d'Educació de la Universitat de Barcelona, a mi una cosa que em va horroritzar, i també ho dic en perspectiva, perquè ara tinc la mirada des de Palma, és que Filologia Catalana de la UB, de l'edifici històric, i Educació pràcticament no es comunicaven. No sé com funciona l'Autònoma. A Palma, a la UIP, el que sí que passa és que són els professors de Filologia Catalana, això d'herència, ensenyat, Bibiloni, Pons i companyia, els que van a fer les classes com a mínim dels primers cursos de llengua catalana. Jo l'any passat he de dir que la meva directora de l'àrea de Filologia Catalana de la UB tenia molt clar que no ens tremolés la mà per suspendre. Érem l'assignatura que més grups tenia dels repetidors que teníem. Teníem gent que fins a quart de carrera repetia llengua catalana de primer, que era el nivell llegir i parlar en català, llegir, escriure i parlar en català a nivell bàsic. Què passava? Tu parlaves amb la gent que feia molt temps que treballava a la Facultat d'Educació i et deien, clar, el nivell és baixíssim, ha anat baixant, en part perquè jo estic d'acord amb aquest procés de democratització, però què passava? Van posar allò de les famoses proves d'aptitud personal, no sé si ho recordeu, que és un examen de matemàtiques i un examen de català. No recordo quin any hi van implementar, potser vosaltres ho aneu més clar, no sé si 2014, 2015, més o menys. L'any que les van implementar per primer cop, a banda de les PAU, van suspendre més del 70%. Què van dir les facultats i els rectorats? Necessitem alumnes. Perquè necessitem professors que surtin mestres d'infantil i primària, això. Jo no n'he parlat avui aquí, que seria un altre tema. Van baixar el nivell de les PAP. Necessitem alumnes. Ara imagineu-vos que algú digués necessitem que no hi hagi pobres, que tothom ha de servir, i la màquina de moneda i timbre comencés a imprimir bitllets de banca. Però és que després jo vaig preguntar a la Marina Massaguer i al conseller Xavier Vila sobre una de les mesures que el conseller fa temps que diu que treballa, que és el tema de deixar de regalar el certificat de seu de català a l'ESO. Bé, això hi ha política universitària, política lingüística, al final estem parlant de política universitària aquí. Això no ho han aconseguit. Després també vaig preguntar què passava amb aquella assignatura famosa, que també fa temps que està dient que s'hauria d'implementar en el màster de formació de professorat, de sociolingüística bàsica. Les universitats no es posen d'acord. Aquesta és la resposta que em van donar els polítics quan jo vaig demanar per què no hi ha una assignatura de sociolingüística a l'especialitat de llengua i literatura catalanes i castellanes. No, perquè no hi ha acord amb el repartiment de professorat, amb el repartiment de crèdits, i aleshores aquí no hi ha ningú que vulgui arremangar-se i posar-s'hi. Llavors tenim professors que van ensenyar català o literatura catalana que només han fet 6 crèdits en tota la carrera. Gent que surt d'Humanitats a la Pompeu, per exemple. Això és una aberració nacional, si em permeteu. La Universitat Pompeu Fabra no té grau de catalanística i produeix una mitjana de 60 graduats en Humanitats, que en alguns casos han estudiat només 6 crèdits de llengua i literatura catalanes. Això també passa amb estudis literaris a la Universitat de Barcelona, l'Autònoma no sé com funciona, però jo que vinc d'allà també passa. Aleshores, una cosa que jo veig a la Universitat de les Illes Balears, això no passa. Per què? Perquè el control, diguéssim, del Departament de Filologia Catalana és total. Jo no sé si és perquè això es va aixecar fa 20 anys i encara no hi ha hagut temps de corrompre's, però hi ha un punt en el que veus que com que allò es va aixecar sobre el Centre d'Estudis Lul·lians, la gent que controla el Departament de Filologia Catalana envia el professorat a teoria literària que dona classes de llengua i literatura a historiadors de primer. Vull dir que hi ha una sensació, almenys jo a les Illes tinc la sensació que hi ha alguna cosa que s'està fent bé perquè el centre de la Universitat de Facultat de Filosofia i Lletres el tenen els catalanistes. No sé quant de temps durarà. Però de moment... Bé, i per últim, el que tu comentaves, Albert, clar, jo soc d'aquesta generació que els llibres no ens compten per res. Però és que ni els capítols de llibres, ni a l'ACU, ni a l'ANECA, ni en processos d'acreditacions de lectors. A les oposicions de batxillerat tampoc no compta que els que s'hi presenten tinguin el títol de doctor. Tampoc, cert. cert. Haver escalfat cadires durant molt de temps. Cert, totalment cert. Totalment cert. Vull dir que és desesperant. És desesperant. No, jo volia afegir que això és un procés que va com si va creixent, no? I es va multiplicant. Això que deies del Departament de Filologia Catalana de Palma, que
que sí que engloba també la facultat de magisteri. Nosaltres aquí, al Morgades, testimoni, fins l'any no sé quin, el Departament de Català de la Universitat de Barcelona englobava magisteri. Fèiem reunions tots junts fins que ens van, és a dir, l'escola de magisteri, que es va transformar en facultat de pedagogia o didàctica o no sé com se'n diu, va tallar amb el Departament de Català perquè els imposàvem coses que a ells no els interessaven i aleshores va desaparèixer i els que es van quedar allà estaven en un raconet i feien didàctica de la llengua, no feien pas de català. Però durant l'agonia d'aquesta, diríem, germanor, l'any 94, me'n recordo molt bé. L'any 94 va ser això. L'any 94 això s'estava morint, s'estava tallant. Sí, me'n recordo perquè, per qüestions personals... És l'any que jo vaig néixer. Sí, l'any que es moria el meu pare. Me'n recordo que es moria el meu pare, que era gran patriota, i nosaltres fèiem això. Molt bonic. Veus com el nostre camp no és tan remot? Sí. Per la qüestió aquesta de l'anglès, jo penso que s'ha de donar la batalla a la beca, jo la vaig donar fa temps, amb poc èxit, i a les comissions avaluadores, i els que fan el CARUS i els que fan els altres índexs de referència. Perquè, per exemple, la batalla sobre els llibres, augmentats. El llibre normalment és el resultat de la tesi doctoral d'una persona. Per tant, una obra individual, que vingui a dir, no, l'important les obres d'aquí. Depèn de quina mena de recerca. Llavors, es penalitza tot el que sigui el treball individual. Es penalitza el llibre i es beneficia l'article col·lectiu. Déu-n'hi-do. I quanta més gent hi hagi, més se la valora. Per tant, jo he tingut que donar la beca una batalla sobre això, sense massa resultats, perquè imperen aquests criteris i el pitjor no és que tinguis una discussió amb un físic o un químic, sinó amb un funcionari del Ministeri. És el que aplica la normativa. Per tant, no és un col·lega, sinó un que ja ve amb la plantilla i diu, a mi m'han dit que això, un llibre no pot tenir més de tants punts i no sé què, i això s'aplica. I ja pots dir que aquest llibre és genial. Llavors, això els investigadors hem de donar la batalla contra els polítics que han imposat aquesta política d'avaluació amb aquests barems. I aquí a Catalunya passa que l'avaluació que fa els criteris que tu comentaves abans del CARUS és increïble, perquè hi ha algunes revistes que diuen i això és A, i això és B, que quedes de pedra. Què? Però són criteris purament administratius. Ells mateixos van dir això, nosaltres ho pensem. Sí, però aplicant criteris administratius, mai científics. Quan avaluen projectes, etcètera, només que jo ho sàpiga de primera perquè em tocava el Ministeri, subroga. Però és que això hi heu d'afegir també que els investigadors ara mateix per acreditar-nos d'agregats ens demanen 9 mesos d'internacionalització a l'estranger. Això vol dir que ens estem trobant amb les paradoxes que investigadors en edició crítica o historiadors que tenim els arxius aquí hem d'anar a fer estades al món quan tenim les fonts primàries aquí. I si no, no et pots acreditar d'agregat, perquè són 9 mesos. Si jo ara me n'he d'anar 6 mesos als Estats Units a inventar-me una estada de recerca, a buscar un catalanista que em firmi un paper i portar-me els llibres d'aquí. O sigui, és... Clar, perquè si no, no pots continuar. Vull dir que el criteri d'internacionalització també, fet des de l'administració, amb la nostra generació està patint molt amb això. I una altra que se m'ha votat ara, a veure, Lola, Albert, la gent que va col·laborar en les vostres festures dedicades a vosaltres dos, allò no puntua. No puntua, no. No puntua, i hi ha articles molt bons, evidentment. Per exemple, algun que jo sé. No compta, no compta. És a dir, es pensa que una festures
dit així en alemany, perquè aquest terme alemany sí que és internacionalitzat, Es diu en anglès. un pomell d'o que guapo, o que collonuda, fantàstic, com me l'estimo, i tots són flors i violes. No, hi ha dos articles científics que no compten perquè han aparegut en una festa, amb unes actes, vaja. Sí, les actes o això, que abans era un lloc per als filòlegs, no? Que podies fer allò el gran article pensant en aquella persona, o no, és igual, publicant una gran cosa, tot això ho estan dinamitant. Això Igualment, no compta. igualment com moltes revistes de segona fila que eren perfectes per publicar determinat article, perquè aquell és el lloc on seria llegit i on encaixa i tot això, com que aquesta revista no pot aspirar, perquè és especial, parcial, o local, o el que sigui, no pot aspirar a ser una revista de màxima qualificació, indexada i tota la festa. Doncs aquestes revistes queden condemnades a desaparèixer. Com a anècdota brevíssima, i acabo amb això de l'anglès, jo vaig estar durant uns anys en un projecte de recerca a la UB de traducció. I aleshores havies de triar un tema i havies de generar un article. I vaig triar el tema i quan ja l'anava a escriure em diu l'has de fer en anglès. I dic, a veure, vols que escrigui en anglès una anàlisi de la traducció que va fer Joan Oliver al català de l'Obú Rei d'Alfred Jarry en francès? I ara pensava que l'Alfred Jarry li hauria fet gràcia si l'hagués fet en anglès. Bé, són coses d'aquestes. Sí, volia només dir que durant les sessions d'història es va parlar d'una cosa que se'n diu DORA, que és la San Francisco Declaration of Research Assessment, que és una cosa que s'ha muntat, vas a internet i t'ho expliquen, i és una moguda internacional per reformular els criteris d'avaluació aquests amb els quals ara ens estem rebel·lant. És a dir, que existeix aquest moviment i ve del món anglosaxó, perquè com explicava aquí, sembla que sigui en Dols, són ells els que ens donen pistes, no? Sí, però vull dir, si allà mateix hi ha una moguda, es diu DORA, és San Francisco Declaration on Research Assessment, entreu a internet i ho veureu, i us hi podeu apuntar i fer merder, perquè és la manera que els provincianíssims de l'ACO i tot això, que els hi vingui de dalt i els hi diguin que no, perquè des de sota no ens escoltaran perquè posaran un funcionari que ja s'ha pres la lliçó. Perdó, Pairetó. Sí, només un breu apunt, i no perquè vulgui ara defensar les institucions, però més aviat perquè sigui una nota d'optimisme. ANECA i ACU han firmat DORA i COARA des del 2023. És veritat el que dieu, no ho vull negar, però també hi ha molts símptomes que està canviant el tipus d'avaluació i que s'està intentant fer una avaluació qualitativa i deixar de banda les avaluacions quantitatives. He estat en tribunals, he estat en institucions que han avaluat sense tenir cap mena de referència d'índexs bibliomètrics, de citacions, s'ha avaluat. S'ha intentat avaluar directament i no per indicis. I aquest moviment d'hora ve del 2012. Les firmes d'ANECA i ACU em sembla que són del 23. Fa temps que s'està, imposant a l'última reunió de recerca que es va fer amb la directora d'ANECA i la directora d'ACU, si el teniu en línia, tothom està d'acord que s'ha de canviar el tipus d'avaluació, sobretot perquè perjudica les humanitats, que la qüestió de l'anglès s'ha de replantejar també, sobretot en qüestions com història local, literatura, llengua en general. D'altra banda, en física o en química és evident que no s'hi pot entrar, però per tant hi ha un moviment per sota que cada vegada va emergent més i que ens pot donar un cert optimisme. Jo he estat treballant molts anys per l'ACU i us asseguro que quan s'ha fet el barem per l'entrada de nous professors a la universitat s'han tingut sempre en compte els llibres, no s'ha tingut en compte només l'article de recerca avançada en anglès i el català s'ha valorat en la mesura que la comissió ha cregut que allò que es feia era de qualitat, amb independència de si estava escrit en català, en anglès o en francès. Ho dic més com a nota d'optimisme que no com a defensa de les institucions, que ja sé que arrosseguen també una inèrcia de molts anys.
però el moviment ha canviat. El moviment i l'objectiu actual és l'avaluació per qualitat. El problema és que entre nosaltres és molt més cara. Econòmicament, avaluar en termes qualitatius no té res a veure amb una avaluació quantitativa a partir d'indicis. És exageradament car. Així, això ho preparem. De tota manera, dépêchez-vous, que em deia un a mi, espavileu-vos, perquè si no la gent d'aquesta generació el fumarem tots a la bassa, no se'n sortiran. N'han quedat molts pel camí. Sí, clar, és a dir, les desercions, esclar, és a dir, desercions per no se sap per fer què, perquè tampoc hi ha altres Aquests sistemes d'avaluació, i ara hi ha una anècdota i ja estem arribant al punt, quan es van inventar l'ACNEAI, allò l'any 2000, jo era a Madrid fent les avaluacions i allà tots no existien caps criteris, miràvem el que la gent havia fet, i jo estava per català i totes les coses de romàniques i les coses dels que no sabia no sé què, i el basc no havien de trucar a Bilbao perquè no ens en sortíem, però una cosa era realment aquesta... I el que ens presidia era un psicòleg que es mirava les avaluacions que havíem fet nosaltres i no era cap funcionari ni res de tot això, sinó que mirava que no tinguéssim mala volença amb el senyor de València, que jo li criticava, i ho sabia. El senyor de Madrid sabia que un senyor de València em tenia mania i que jo poder... I tornaves. Ho sabia, no? I mirava i ho veia, i veia que jo tenia raó en aquell moment perquè en tenia, no? Després aquest senyor em va portar a judici per haver dit que s'equivocava. Un que deia que el tirant lo blanc l'havia escrit en Ruiz de Corella. Bueno, això... A veure... Un senyor de Madrid se n'adonava que això no era malvolença, sinó que era per contingut, no? Però i en aquella època hi havia uns de filosofia i uns de no sé què, tot de humanitats. Jo he aconseguit la publicació més important de la meva vida, que és que en el BOE sortís la idea que una edició crítica era una cosa científica. I va sortir això, perquè després ho van treure, naturalment. Però, home, a veure com hem d'avaluar les humanitats, perquè aquestes coses comencen amb bones intencions, començava també per promocionar l'estudi, després tenir trams serveix condició sine qua non per no fer classes, no? Això és una aberració, és a dir, s'han introduït aberracions que ens han destrossat la pel·lícula, no? I perdoneu, acabo amb una qüestió que també ens estan fregint ara, perquè quan comencen a canviar alguns criteris, per una banda, te n'afegeixen d'altres, perquè ens estan fregint a cursos d'innovació docent. Perquè si no tens 300 hores de cursos d'innovació docent, te'n perds punts a la propera convocatòria de plaça de lector. Clar, o a la meva generació, que l'ACU i l'ANECA decideixen tancar l'acreditació de lector, i ja perds automàticament 10 punts de mèrits per entrar a les places de lector. Són 5 o 6 anys d'espera fins que et puguis, o depèn de lo ràpid que vagis, per poder acreditar-te d'agregat, per poder presentar-te a tribunals d'agregat. I ja veurem què passa, perquè hi haurà un col·lapse amb les places d'agregat després de l'obertura de les Maria Goiri i tot el que s'ha obert ara arran de la LOSU, que a mi m'agrada veure què passa amb tota aquesta fornada de professors lectors que han entrat i després qui pot continuar, perquè són contractes de 6 anys de professor lector. I s'ha obert l'aixeta i ja veurem què passa. No ho sé, jo sóc optimista, però... Deia Gramsci que cal ser pessimistes en l'intel·lecte i optimistes en la voluntat. Gramsci. Doncs això. Doncs tanquem la situació. Gràcies. Molt bé. Ens hem desfogat, no?